Benvinguts a aquesta segona sessió del Seminari de Formació en Dret Ambiental de la Unió Europea, organitzat per la Càtedra Jean Monnet i la Clínica Jurídica de Medi Ambient. Aquesta segona sessió estarà dedicada a l'accés a la informació, d'una banda, amb la doctora Lucía Casado, que és professora de Dret Administratiu de la Universitat Rovira i Virgili i subdirectora del Centre d'Estudis de Dret Ambiental de Tarragona. I farem un petit torn de paraula després de la seva explicació i una petita pausa. I a la segona part parlarem del tema de la participació pública en temes de medi ambient amb el doctor Àlex Peñalbé, que és professor de Dret Administratiu de la Universitat de Barcelona i coordinador de la Clínica Jurídica Ambiental de la Universitat de Barcelona. Només recordar-vos que suposo que tothom ha signat a l'entrada l'assistència. Si algú no ho ha fet, doncs pot sortir en un moment i deixar-ho fet, i que aquest seminari dona dret a certificat d'assistència a partir de tres sessions, o sigui, que heu assistit a tres sessions. Recordeu que la tercera sessió serà el dia 23 de maig, o sigui el dimecres vinent, i res, us deixo en bona companyia. Ja està? No. Sí? Perfecte. Molt bé, doncs moltes gràcies per la invitació i per l'oportunitat de poder estar aquí parlant d'un tema en el qual ja, o al qual ja m'he dedicat des d'alguns anys i que sempre està d'actualitat perquè sempre hi ha problemàtiques associades a aquesta temàtica i per tant és un plaer estar aquí. Per tant, dono pel davant les gràcies a la Universitat de Barcelona i a la Càtedra Jean Monnet per oferir-me aquesta oportunitat. I dit això, el bloc en el qual jo em centraré és el tema d'accés a la informació en matèria de medi ambient, tenint en compte sobretot el context de la Unió Europea, però també parlant una mica en la segona part de la meva intervenció de la normativa espanyola i dels principals problemes que s'estan plantejant en l'actualitat. És a dir, una mica la idea o el guió de la intervenció seria destacar el per què és tan rellevant en matèria de medi ambient l'accés a la informació, en primer lloc. A partir d'aquí, determinar el marc jurídic de l'accés a la informació ambiental a la Unió Europea, explicar amb una mica de detall la directiva 2003-4, que és la que també tenim incorporada a la llei espanyola 27/2006, com que després comentarem, i a partir d'aquí ja centrar-me una mica, després en tot cas al debat posterior en podem parlar més, no?, de la llei espanyola, però com que estaven en un context de dret ambiental de la Unió Europea tampoc volia fer un tractament únic i exclusiu de la llei espanyola, però sí que dedicaré una part i acabaré amb un tema important, o que per mi és important, que és fer un balanç i plantejar alguns reptes de futur, no?, és a dir, què hem de millorar, cap a on hem d'anar, i també vinc amb un cas pràctic real que jo m'he trobat o he patit en primera persona, perquè ens servirà per fer una mica de balanç d'on estan els problemes, no?, arran d'una sol·licitud d'informació ambiental que des de la facultat vam fer en el marc d'una recerca que estàvem elaborant. I aquest seria el guió. La primera qüestió, per què és important la informació ambiental? Doncs és que en matèria de medi ambient és la clau. És que si no tenim informació no podem participar, no podem accedir a la justícia. És una via de control important dels poders públics, una via de conscienciació també i d'implicació i sensibilització de la societat. Per tant, estem davant d'un pilar fonamental, un pilar fonamental dels tres pilars que en matèria de medi ambient són tan importants. La informació és el pressupòsit previ i clau perquè els altres dos puguin funcionar, participació i accés a la justícia. Per tant, estem davant d'un pilar clau de la democràcia ambiental, un element fonamental per a la transparència, però en canvi estem davant d'un element que encara troba obstacles en la seva efectivitat pràctica, com anirem veient. Però hem de partir d'aquesta idea i després enllaçarà, no?, amb la sessió que ve després, que la informació és la clau, la informació és el poder, t'obre les vies per poder intervenir, per poder implicar-te en la protecció del medi ambient. Per tant,
Partint d'aquest pressupòsit, la pròpia directiva que regula l'accés a la informació ambiental a la Unió Europea ho destaca de forma clara. És a dir, que l'accés a la informació contribueix a una conscienciació més gran en matèria de medi ambient, a un intercanvi lliure de punts de vista, a una més efectiva participació del públic en la presa de decisions ambientals i a la millora del medi ambient. Per tant, hem de partir d'aquesta idea, que és la clau, i potenciar aquesta transparència, que és el que es persegueix amb la normativa que s'ha anat elaborant. En relació a aquest aspecte, hem de tenir en compte, o quan ens comencem a parlar d'accés a la informació ambiental, hem de tenir en compte que hi ha factors que són necessaris perquè aquest accés a la informació pugui ser real i efectiu. Primer, hem de tenir una adequada regulació. Hem de tenir una regulació àmplia que aposti per l'efectivitat d'aquest dret i que plantegi l'accés a la informació d'una manera realment àmplia, sense massa traves, com després comentarem. Però també hem de tenir els mitjans, no només la normativa, sinó els mitjans necessaris per poder fer-la efectiva. Mitjans organitzatius, personal, mitjans materials. De vegades, i a nosaltres ens ha passat amb la sol·licitud que comentarem després, l'administració ens diu que no té manera de poder subministrar-nos la informació perquè és que no la pot trobar. És a dir, està a l'administració, després veuran el cas, però no tenen cap manera de sistematitzar-la o de poder oferir-la, perquè no està organitzada. Per tant, aquest també és un segon factor imprescindible perquè aquest dret sigui efectiu. I, evidentment, l'aplicació efectiva. Hem de tenir ganes d'aplicar aquest marc normatiu, perquè el marc normatiu ja ho veuran, és molt ampli. Sí que té alguna mancança, que comentarem, però és un marc prou ampli que podria facilitar un accés obert i transparent a l'activitat en matèria de medi ambient. Però cal també tenir aquesta voluntat d'aplicació efectiva, de no ocultar la informació. I després també, quan entrem en el tema d'accés a la informació ambiental, hem de tenir en compte la doble dimensió que també es reflecteix en la normativa, tant a nivell de la Unió Europea com a nivell intern, que és la dimensió activa i la passiva. És a dir, el ciutadà podrà anar a l'administració a sol·licitar informació ambiental, aquest vessant o aquesta perspectiva passiva. Podrà exercir el dret d'accés, però la pròpia administració també ha de subministrar ja la informació ambiental. És que l'òptim seria que no haguéssim de fer sol·licituds d'informació ambiental, perquè ja les administracions, les autoritats públiques, la proporcionessin per si mateixes. Aquest seria el nivell òptim, però sí que és cert que la normativa contempla aquesta doble perspectiva i no només està el dret del ciutadà a exercir el dret d'accés a la informació, sinó que també està l'obligació de les autoritats públiques de difondre informació ambiental. També hi ha alguns problemes amb la difusió, com després comentaré. I entrem ja, feta aquesta introducció molt breu, entrem ja a plantejar quin és el marc jurídic d'accés a la informació ambiental a la Unió Europea. Però potser ens hauríem de fer una pregunta prèvia. Per què cal regular l'accés a la informació ambiental de la Unió Europea? És a dir, seria suficient una regulació, no seria suficient una regulació a nivell d'estats membres? Per què s'ha aprovat una directiva en aquest àmbit? Doncs la pròpia Unió Europea, si mirem la directiva 2003/4, estableix que és important intervenir en aquest tema per evitar les disparitats entre la legislació dels estats membres, perquè aquestes disparitats a l'hora d'accedir a la informació podrien provocar o suscitar desigualtats dins de la comunitat en relació a l'accés a la informació i també a les condicions de la competència. Per tant, s'ha considerat que era un tema rellevant per intervenir a nivell de la Unió Europea, perquè hi hagués un mínim garantit d'accés a la informació a nivell de tots els estats membres. També he de dir que en el cas d'Espanya ha estat l'impuls, perquè si no s'hagués aprovat l'any 1990 la primera directiva, segurament no hauríem tingut aquesta legislació específica d'accés en matèria de medi ambient fins fa poc temps. Segurament seria així. Per tant, aquesta necessitat que ha vist la Unió Europea d'intervenir s'ha materialitzat ja des de l'any 1990 en una directiva que ara ja ha estat derogada i està substituïda per la vigent, que és la 2003/4, però sí que vull destacar el fet que des de 1990 tenim normativa específica en matèria d'accés a la informació ambiental.
normativa que aquesta directiva a Espanya es va incorporar l'any 1995, amb la llei 38-95. Per tant, a nivell de la Unió Europea des de l'any 90, a nivell d'Espanya des de l'any 1995. Però aquesta directiva, quan es va fer balanç a un informe que va fer la comissió l'any 2000, es va plantejar o es va veure que hi havia algunes mancances i es va plantejar la conveniència de substituir-la per una altra, no fer una simple modificació, sinó substituir-la per una norma que fos més ambiciosa, perquè s'havien detectat problemes, per exemple, amb el concepte d'informació ambiental que tenia la directiva, amb el concepte d'autoritat pública, amb algunes excepcions que contemplava l'obligació de facilitar la informació, amb algunes pràctiques que s'havien detectat errònies als Estats membres, i això va portar a plantejar aquesta necessitat de substituir-la, i és el que ens porta a la directiva que tenim com a punt de referència en el moment actual, que és la 2003/4. De fet, està la directiva d'accés a la informació i també la directiva de participació, de la qual es parlarà més endavant. També és important destacar que la Unió Europea també subscriu el conveni d'Aarhus, que també en aquest punt és un motor fonamental. Quan parlem d'accés a la informació, quan parlem de participació pública i d'accés a la justícia en medi ambient, el conveni d'Aarhus és una referència clau. Per tant, també no només la directiva 2003/4, sinó que la Unió Europea, com a Unió Europea, independentment de que els estats membres com Espanya també ho hagin fet, la Unió Europea s'adhereix al conveni d'Aarhus amb aquesta decisió de 17 de febrer de 2005. I després, tot i que no tindré temps de tractar-ho, però sí que ho volia com a mínim que es conegui la seva existència, també a nivell de la Unió Europea hi ha un reglament específic de l'any 2006 que regula l'accés a la informació ambiental a les institucions i organismes comunitaris. No només accés a la informació, sinó els tres pilars, però s'ha de tenir en compte que aquest reglament és important, perquè un cop la Unió Europea havia subscrit el conveni d'Aarhus, el reglament general d'accés a la informació en relació amb les institucions europees que hi havia de l'any 2001, en alguns punts no s'adequava per l'accés a la informació ambiental al conveni, i això va provocar l'aprovació d'aquest nou conveni. D'aquest nou reglament, perdó. Per tant, aquest seria el marc normatiu que tenim i, per tant, la clau o la norma en la qual em centraré a nivell de la Unió Europea és la directiva 2003/4. Quins són els principals canvis que aporta aquesta directiva, que ara analitzarem en detall, en relació a la directiva precedent? Doncs, si ho haguéssim de resumir en una paraula, ampliació. És a dir, amplia el nivell d'accés a la informació ambiental en relació de l'any 1990. Algun dels canvis més importants, sobre els quals després aniré aprofundint. Concepte més ampli d'informació mediambiental, concepte més ampli d'autoritat pública, és a dir, les entitats que estan obligades a subministrar la informació ambiental, disposicions més detallades sobre com s'ha de facilitar la informació, després veurem, reducció dels terminis per facilitar la informació, tema important perquè es redueixen, limitació també de les causes de denegació i també la imposició d'algunes obligacions addicionals a les autoritats públiques que després comentarem, sobretot per assistir al públic a l'hora d'accedir a la informació ambiental, com comentarem. I també millores pel que fa referència a les possibilitats o a les garanties, al recurs o a les garanties posteriors. Per tant, és una directiva que suposa un pas endavant en relació amb la directiva anterior. A més, també s'ha de dir que aquesta directiva és molt important, tot i que aquí no ho podrem fer en detall, analitzar-la en conjunt amb la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, perquè l'ha anat fent més àmplia en alguns punts. És a dir, a l'hora d'interpretar-la o d'interpretar l'abast de conceptes com el d'informació ambiental o el d'autoritat pública, ho fa de manera àmplia i, en canvi, interpreta de manera restrictiva les excepcions. Després apuntaré algun exemple. Per tant, és molt important per tenir una visió realment completa de l'accés a la informació ambiental i així aquesta directiva amb la jurisprudència a la mà del Tribunal de Justícia. Això també en relació amb la llei espanyola. És molt important també conèixer la jurisprudència en aquest àmbit. Per analitzar la directiva, veurem primer els seus objectius, després veurem tot el que és la regulació de l'accés a la informació ambiental prèvia sol·licitud i després també farem algun apunt de les obligacions de difusió d'informació ambiental que s'imposen als estats membres.
Objectius: regular el dret d'accés a la informació ambiental que està en poder de les autoritats públiques i també garantir que d'ofici es posa informació ambiental a disposició del públic. És la doble perspectiva que abans comentava, la doble dimensió de l'accés a la informació i que troba materialització a l'articulat de la directiva. Mentre tindrem molt més en el que és la regulació del dret d'accés a la informació, perquè és la que està regulada, el que està regulat de forma més àmplia a la pròpia directiva. Primera qüestió, qui és subjecte actiu d'aquest dret? Qui pot accedir a la informació ambiental? Doncs qualsevol. Qualsevol, molt ampli, i quan dic qualsevol, és qualsevol, sigui persona física, sigui persona jurídica, no importa la nacionalitat, no s'ha d'acreditar cap interès, no has de dir per què la vols, no has d'acreditar la utilitat o la utilització que donaràs a aquella informació, per tant, és un concepte molt, molt ampli. La idea és obrir la informació a tothom que la vulgui demanar sense posar traves des de la perspectiva del subjecte actiu. Per tant, molt àmplia la possibilitat. Des de la perspectiva del subjecte passiu, la directiva, al igual que la llei espanyola, que en aquest punt segueix, com no podia ser d'una altra manera, no?, el que estableix la directiva, el concepte clau és autoritat pública, és a dir, a qui li podem demanar informació o davant de qui podem exercir aquest dret d'accés que contempla la directiva? Doncs davant de les autoritats públiques. I és important que és autoritat pública, no administració pública, és a dir, el concepte és molt més ampli. És a dir, no és el mateix autoritat pública que administració pública, perquè dins del concepte d'autoritat pública també poden entrar entitats privades que puguin estar prestant serveis en matèria de protecció del medi ambient o exercint funcions públiques ambientals. Per tant, destaco aquesta idea perquè això també fa que el dret sigui més ampli. Per tant, el concepte clau des de la perspectiva del subjecte passiu és autoritat pública i aquí entra el govern, entra qualsevol administració pública en qualsevol dels nivells, estatal, autonòmic, local, però també, i molt important, entren persones físiques o jurídiques que exerceixen funcions administratives públiques en matèria de medi ambient. I és més, la directiva estableix qualsevol altra persona física o jurídica que assumeixi responsabilitats o funcions públiques o prestin serveis públics relacionats amb el medi ambient. Per exemple, una empresa concessionària d'un servei de gestió de residus, d'un servei de gestió d'aigües, seria autoritat pública, encara que no sigui administració pública. De fet, aquest tema que es plantejava s'ha plantejat davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Es va plantejar si una empresa de Regne Unit de sanejament i subministrament d'aigua era o no autoritat pública i, per tant, si el ciutadà podia anar i demanar informació ambiental en base a aquesta normativa. I ho són, en el concepte d'autoritat pública entra. Per tant, en aquesta sentència es va considerar que sí que eren autoritat pública i aquí, si aquest concepte l'extrapolem a Espanya, doncs no sé, jo estic pensant aquí a Catalunya, per exemple, en una entitat col·laboradora en matèria de medi ambient, podria entrar, o una empresa de gestió de residus que els comentava abans. Per tant, el concepte és més ampli. Tot i ser ampli, continua plantejant alguns problemes, algunes si són o no autoritat pública. Després, també és interessant veure que la normativa, en aquest cas la directiva, però fa el mateix la llei espanyola, exclou del concepte o es pot excloure del concepte d'autoritat pública entitats o institucions que actuïn en qualitat d'òrgan jurisdiccional o legislatiu. Per tant, poder legislatiu, poder judicial, quan està exercint funcions d'aquest tipus, pot quedar exclòs. I, de fet, hi ha sentències en aquest sentit del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, però insistint en que només quan fan aquestes funcions legislatives o jurisdiccionals, no en la resta. Això és important. Aquesta possibilitat d'exclusió també ha donat lloc a algunes sentències interessants a nivell del Tribunal, en el sentit, per exemple, i aquí tenen les referències, que això no afecta els ministeris quan elaboren normes de rang inferior a la llei. És a dir, no es pot aprofitar aquesta excepció perquè llavors tota la normativa reglamentària o tota la informació que hi hagi en mans d'una administració pública amb motiu de l'aprovació de reglaments quedaria exclosa. Llavors aquí ja el tribunal ho ha dit clarament, és a dir, només poder legislatiu i poder judicial i només
en el marc d'aquesta activitat legislativa i judicial, no a la resta, que sí que tindrien la consideració d'autoritat pública en relació amb la informació de què puguin disposar. I després, també, és irrellevant que l'autoritat pública estigui a l'àrea de política ambiental o en una altra. És que el Departament de Transports també pot tenir informació ambiental, o el Ministeri de l'Interior pot tenir informació ambiental. És a dir, per tant, això és irrellevant i també s'ha de tenir en compte. Ara sembla que això ho tenim superat, però hi ha sentències dels primers anys d'aplicació de la llei 1990, doncs argumentava per part de les administracions aquí a Espanya la denegació en base a que això no estava a l'organisme competent en matèria de medi ambient. Per tant, això també, com a cautela, advertir-ho, tot i que això sí que avui dia està més superat. Objecte, i aquí entrem en una de les claus. Aquest règim tan ampli d'accés a la informació s'aplica quan efectivament estem davant del que la directiva cataloga com a informació ambiental. Per tant, la clau és definir què és informació ambiental. I això que pot semblar molt fàcil, no ho és. És a dir, la directiva recull una informació, un concepte d'informació ambiental molt ampli, tan ampli, que és que no l'he col·locat perquè m'hauria ocupat com tres diapositives, però bàsicament seria un concepte que recull els elements ambientals, no? Les aigües, l'atmosfera, tot això seria medi ambient. També els factors que poden afectar aquests elements, radiacions, residus, emissions, també mesures, normes, plans, programes, això també seria informació ambiental, informes sobre execució de la legislació ambiental també, anàlisi de les relacions cost-benefici i altres anàlisis de caràcter econòmic i també estat de la salut, ja no és medi ambient stricto sensu, estat de la salut també seria informació ambiental, seguretat de les persones, contaminació de la cadena alimentària, etcètera, etcètera. És a dir, concepte molt ampli. Tan ampli que aquí sí que hi ha, aquí s'han plantejat molts problemes de si determinades informacions són o no informació ambiental. Pensin ara aquí a nivell d'Espanya, tenim la llei d'accés a la informació, però també tenim una llei general de transparència, que és àmplia, però és que abans no la teníem. Per tant, si era informació ambiental, se t'aplicava una norma que reconeixia un dret en termes molt amplis. Si no era informació ambiental, s'aplicava el que era la llei 30/92, on l'accés estava molt més limitat. Per tant, si un tema era o no informació ambiental, era realment important. Poso alguns exemples, vinc aquí amb un llistat. També poso algun cas aquí a nivell de sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, però tinc alguns que s'han plantejat també aquí a Espanya. Per exemple, si jo plantegués si un tema de contaminació de les aigües és informació ambiental, segurament tots contestarien que sí. Però si jo pregunto si les dades de consum d'aigua d'un camp de golf són informació ambiental, seria tan immediata o el 100% contestaria que sí per plantejar algun cas. O, per exemple, dades sobre la potabilitat de l'aigua. O, per exemple, informació, una persona que va i demana informació sobre mesures que s'han adoptat per frenar incendis forestals. Això és informació mediambiental o no és? O, per exemple, casos com l'adjudicació, és a dir, voler accedir a documentació relativa a l'adjudicació d'un contracte de gestió indirecta del servei d'aigües. És a dir, accedir a aquesta documentació, això seria informació ambiental. O, per exemple, una autorització de medicaments d'ús veterinari que té un component amb un nom, diclofenaco, això és informació ambiental? Estem demanant informació sobre un medicament veterinari, però volem saber si té aquest component o no. Això és informació ambiental? La llista podria ser molt llarga, o la que tenen aquí, que respon a un cas del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Informació sobre un producte fitosanitari. Això és informació ambiental o no? És a dir, que sempre aquest tema és polèmic. I entre altres coses, perquè a més determina que s'apliqui, en el cas espanyol, que tenim llei general de transparència, llei específica per l'accés a la informació ambiental, és que això determina la norma que s'aplica, el fet que sigui o no informació ambiental. Per tant, és clau. La gran majoria de tots aquests que he dit s'ha reconegut accés a la informació ambiental. Jo crec que de tots els que he dit, l'únic que no s'ha reconegut és l'adjudicació del contracte de gestió indirecta d'un servei d'aigües. Tots tenen alguna sentència del Tribunal Superior de Justícia o alguna intervenció del defensor del poble que ha motivat que l'administració l'acabi donant. És a dir, tots aquests i els exemples es podrien multiplicar. Però aquí realment
hi ha un dels camps de batalla, no? Que és informació ambiental. I ara aquest camp de batalla és molt important, perquè si és informació ambiental, la via de recurs és una, i si és informació administrativa general, la via de recurs és una altra, com després comentarem a Espanya. Per tant, aquí hi ha un cavall de batalla important. No només s'ha de tractar d'informació ambiental, sinó que ha de ser informació ambiental que estigui en poder de les autoritats públiques, és a dir, que ha de tractar-se d'informació disponible, que la tinguin. És a dir, el que no, i en això sí que hi ha sentències del Tribunal Suprem, aquesta normativa no obliga que la facin o que la elaborin expressament per donar cobertura a una sol·licitud. Si no està la informació, no obliga a elaborar-la. Per tant, és informació que estigui disponible. Això també s'ha de tenir en compte. I després ve un dels altres cavalls de batalla, que són les excepcions. És a dir, reconèixer el dret d'accés molt ampli, però també hi ha excepcions. La directiva de la Unió Europea inclou un catàleg de limitacions o excepcions. Tot s'ha de dir, que ara les veurem, però que són excepcions possibles, diu, els estats membres podran, però la llei espanyola les ha recollit totes. No ha deixat ni una. Hi ha alguns estats membres, jo llegint l'informe d'aplicació de la directiva 2003-4 que s'ha publicat l'any 2012, es comenten alguns estats membres que no les han incorporat totes, que algunes no les han incorporat, però en el cas d'Espanya s'han subscrit totes les excepcions possibles. Per tant, el que fa la directiva és donar un catàleg de supòsits on es podran denegar la informació, els estats incorporaran els que creguin convenient en la seva normativa, però hem de tenir en compte, insisteixo, són una opció pels estats membres, és imprescindible que la interpretació sigui restrictiva, ho diu la directiva, i a més ho ha dit de forma reiterada també el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, per tant les excepcions s'han d'interpretar de forma restrictiva i a partir d'aquí les anem a veure. El que fa la normativa, tant a nivell de la directiva com a nivell de la normativa espanyola, les diferencia en dos blocs, una és més de caire procedimental i un altre bloc d'excepcions que es motiva perquè hi ha determinats interessos que s'estan protegint o que en un moment donat poden tenir prevalença sobre l'interès protegit amb la divulgació de la informació. Ara comentarem aquests blocs. Però només una cosa que no he dit i que és important, fins i tot quan concorre una causa d'excepció, si és possible separar algunes informacions no afectades per l'excepció, s'ha de subministrar parcialment. És a dir, també la directiva preveu el subministrament parcial. I després, qualsevol denegació s'ha de motivar. És a dir, si ens deneguen la informació, s'ha de motivar. Això és també un factor a tenir en compte. No entraré en totes, no podem entrar perquè és un catàleg molt ampli d'excepcions, aquí les poden veure, dins d'aquest primer bloc més procedimental, doncs veuran que hi ha dues marcades amb asterisc. Què vol dir l'asterisc? Que concorri aquesta causa no vol dir que automàticament s'hagi de denegar. Per exemple, si la informació no està en poder de l'autoritat pública, no vol dir que tu ja deneguis automàticament, sinó que el que hauria de fer aquella autoritat pública és remetre la sol·licitud a l'autoritat pública que sap que la té. Per això l'he marcat, perquè no són casos on es denegui de forma automàtica, sinó que són casos que tenen una via per facilitar les coses al sol·licitant. El mateix passa amb l'altre asterisc. Si la sol·licitud està formulada de manera excessivament general, s'ha d'ajudar al sol·licitant a concretar-la. No s'ha de negar, no s'ha de denegar d'entrada. Per això estan marcades. D'aquestes que hi ha aquí, una que és, o una que ha generat molt conflicte, és el tema de que afecti a material en curs d'elaboració o a documents o dades inconcluses. Per exemple, aplicant aquesta excepció, a Espanya, al principi, les administracions públiques denegaven l'accés a les actes d'inspecció, perquè es considerava que eren documents no acabats, perquè després havia de venir l'expedient sancionador. Això ja està superat, perquè la jurisprudència del Tribunal Suprem, des de la primera sentència, va dir que això no era un document o dada inconclusa, perquè era un document acabat dins d'un procediment obert. Per tant, aquesta ha generat polèmica. Ara està generant polèmica el tema d'informació relativa a comunicacions internes, perquè depèn com interpretem comunicació interna, quedaria fora molta informació que està en mans de les autoritats públiques. I després l'altre bloc, aquest bloc és molt ampli, tampoc puc entrar, doncs són totes aquestes, és que mireu, és a dir, jo què sé, des de temes de protecció de dades a temes que puguin afectar la seguretat pública, la bona marxa de la justícia, propietat intel·lectual,
el secret, no, de les dades comercial, de la comercial industrial, propietat industrial, és a dir, van en aquesta línia, la pròpia protecció del medi ambient, és a dir, que donar aquella informació sigui perjudicial pel medi ambient, no? O sigui, per exemple, per a la protecció d'una determinada espècie, no? Subministrar dades de localització d'una espècie protegida, doncs s'ha d'entrar a valorar, perquè potser s'ha de denegar. És a dir, que són molt àmplies. Sí que és cert, com comentava abans, i no podré entrar en detall, que la jurisprudència sí que les interpreta de forma restrictiva. És a dir, en aquest sentit també és interessant anar veient les sentències, tot i que no podem entrar a analitzar-les. Una de les que està generant molta problemàtica és la de protecció de dades personals, perquè estem en una línia que gairebé tot el que té un nom s'ha de denegar, no? Perquè ja afecta les dades personals. Aquesta és una, i en els informes del Defensor del Poble queda reflectit, no? En els informes d'alguns anys, que està generant força polèmica. Ara, després podem entrar a comentar algun cas concret si ens dona temps. En relació al procediment, la directiva no regula en detall el procediment que s'ha de seguir per tramitar les sol·licituds d'informació ambiental. És una directiva, no ha de regular un procediment en detall, però sí que preveu algunes garanties que és important tenir en compte, i que les tenim incorporades a la llei 27/2006. El termini. El termini és com més aviat millor, i si no, com a molt tard, en un mes. I si realment el volum i la complexitat de la informació que es demana ho fa necessari, 2 mesos, com a màxim. Després veuran els resultats de la sol·licitud que vam fer a les 17 comunitats autònomes, i realment, quan jo veig això d'un mes, ja ho veuran. En relació a altres garanties o altres cauteles que contempla la directiva que els estats membres hauran de respectar, doncs el que comentava abans, si la sol·licitud està formulada de forma massa general, s'ha d'ajudar el sol·licitant a concretar-la. Si no està en poder d'aquella autoritat pública, s'ha de remetre a qui té la informació. I després també la pròpia directiva recull una sèrie de garanties que han d'assegurar els estats membres, i que tampoc puc entrar ara en detall, poso l'article en qüestió perquè ho poden mirar. I la clau, i si la sol·licitud d'informació no té resposta? Això ens pot passar, ens ha passat. De fet, ens ha passat en gairebé la meitat de les sol·licituds que vam formular des de la facultat. Si no hi ha resposta, què? Perquè, clar, el tema o l'exercici del dret d'accés a la informació, la clau és l'obtenció d'una informació, és que te la subministrin, la informació. Un silenci positiu, pots tenir un silenci positiu, però és que continua sense tenir la informació. I la informació és una necessitat immediata, perquè si t'arriba d'aquí 3 anys, doncs, perquè has guanyat un recurs, potser ja no és útil i ja no pots intervenir en aquell procediment pel qual demanaves aquella informació. Per tant, el tema del silenci és delicat. El tema del silenci és delicat, i a més, en el cas d'Espanya, la primera llei, la 38/95, va establir silenci negatiu en el cas de les sol·licituds d'informació, però es va considerar que la nostra llei no s'adequava al dret de la Unió Europea i es va iniciar un procediment d'infracció. Això va provocar una reforma de la llei l'any 99, i el silenci ja va deixar de ser negatiu, i aplicant la normativa general de procediment administratiu, tot i que la llei no ho preveia de forma expressa, arribàvem a la conclusió que el silenci era positiu, que és el que es manté a la llei 27/2006. Però insisteixo, per molt que el silenci sigui positiu, hauràs de requerir a l'administració perquè et subministri la informació, el mecanisme de l'article 29 de la llei de la jurisdicció contenciosa. Passats 3 mesos, recorre per la via de l'article 29 i potser guanyes, però clar, potser d'aquí X anys ja la informació no té cap utilitat. Per tant, nosaltres no vam recórrer cap de les que ens van denegar la informació ni cap de les que no. És a dir, que i això em porta a una de les conclusions finals. La clau d'aquest dret està en la garantia. Si la garantia no és efectiva, per què serveix una regulació tan àmplia? Ja només apunto la pregunta. Què ha dit? I això s'afegeix que ara la llei de transparència a nivell estatal prevé un règim de silenci negatiu, amb la qual cosa la polèmica ja és negatiu a la general de transparència, positiu en principi a la d'accés a la informació ambiental, i mirem què diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que s'ha pronunciat
bueno, he posat aquesta, però hi ha alguna més en temes de silenci, diu que en principi una denegació presumpta que permetés la impugnació podria ser possible, però que en aquest àmbit el que no és possible és una decisió que no contempli una motivació. Per tant, la decisió denegatòria presumpta és il·legal. Això és el que ha establert el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, perquè en aquest àmbit, si denega, s'ha de motivar. Una denegació per silenci no compleix amb la normativa. Per tant, això ho hem de tenir present. De fet, vaig fer la consulta al Ministeri perquè tenia el dubte de com ho interpretaven, arran de la llei de transparència, com interpretaven el silenci en matèria d'accés a la informació ambiental i com ho estaven aplicant en l'àmbit de l'administració de l'Estat, i em van contestar rapidíssim, en menys d'una setmana, dient que tenien claríssim que el silenci era positiu perquè si no seria contrari al dret de la Unió Europea. Jo ja intuïa, la meva interpretació era aquesta, però volia saber si a nivell de les administracions s'estava interpretant així. I alguna comunitat autònoma que li van fer la consulta també ens va dir que sí, com per exemple Canàries. Per tant, la interpretació que s'està fent en matèria d'accés a la informació és aquesta, però insisteixo, el silenci positiu, per molt positiu que sigui, tu no tens la informació. Per tant, has d'articular la via de l'article 29, que ràpida no és. En relació a la forma, la directiva també recull que la informació s'ha de subministrar en el format sol·licitat pel sol·licitant, tot i que hi ha alguna excepció. Si ja està la informació a disposició pública en un altre format, doncs és una de les possibilitats. O que sigui raonable que l'autoritat pública la posi en un altre format a disposició del sol·licitant. Però en principi també hi ha la possibilitat d'escollir el format en què vol rebre la informació, amb aquests matisos. El cost, un altre tema important. El que estableix la directiva és que l'accés a la informació, si és accedir a llistes o registres públics o és examinar in situ, informació és gratuït. Fora d'aquests casos es pot cobrar per l'accés a la informació, però ha de ser un cost raonable. Per exemple, cas a Espanya, no es pot cobrar 1,70 per una fotocòpia. És un cas real, no me l'estic inventant. Ara no recordo si és un dels denunciats davant del Defensor del Poble, crec que sí, i crec que era Cantàbria, però això no es pot fer. Per tant, ha de ser un cost raonable i el que realment sigui el suport, el que costa el suport de la informació. No es pot cobrar per les hores que ha invertit el funcionari o el treballador X en elaborar aquella informació, i això ho ha dit el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I tampoc es pot cobrar en casos de denegació de sol·licituds d'informació ambiental. També ho ha establert la jurisprudència a nivell de la Unió Europea. Un cas que he vist molt interessant, d'una sentència d'un Tribunal Superior de Justícia, li han donat la raó a una associació ecologista perquè li van cobrar, és a dir, li van enviar la informació escanellada per correu electrònic, no fotocòpia, en paper, que això sí que a l'ordre d'aquella comunitat autònoma estava previst ja que la fotocòpia es cobraria i estava previst el cost. En aquest cas, es va escanellar la informació i li van enviar per correu electrònic. L'ordre no preveia en cap cas la digitalització o el fet d'escanellar no estava previst, però es cobra per escanellar, és a dir, se li passa una taxa per escanellar, ha guanyat. És a dir, el Tribunal Superior de Justícia li ha donat la raó, perquè si això no està, és a dir, això no estava previst a l'ordre que regulava les taxes i per tant no es pot cobrar per escanellar una informació que s'envia per correu electrònic. És a dir, que aquest tema també ha originat algun conflicte interessant. I entrem a les garanties, que és un dels temes que aquí a Espanya és més feble en relació a la regulació d'aquest dret. El que preveu la directiva preveu, el que tenen aquí, article 6.1 i 6.2, preveu que ha d'haver un procediment de recurs, que diu, en el que los actos o omisiones de la autoridad pública correspondiente puedan ser reconsiderados por esa u otra autoridad pública o recurridos administrativamente a una entidad independiente. Ve a dir, o un recurs administratiu o un recurs davant d'un òrgan independent. Primera garantia. I segona, procediment de recurs davant d'un tribunal de justícia o altra entitat independent i imparcial creada per la llei. Això és el que preveu. A Espanya, per l'accés a la informació ambiental, no s'ha previst cap via de recurs específica davant d'un òrgan independent, sinó que el que fa la llei 27/2006 és simplement remetre al règim de recursos administratiu i contenciós administratiu que està a la normativa
de procediment administratiu i a la de la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa. No tenim aquest recurs davant d'un òrgan independent, que sí que està en canvi a la llei general de transparència. I després parlaré d'aquesta qüestió perquè em referiré més endavant. És a dir, que el tema de les garanties en relació amb l'accés a la informació ambiental molt feble a Espanya. També obligacions de difusió, no m'entretinc perquè vull anar més a la part final de problemes. És a dir, que la directiva també estableix aquestes obligacions de difusió d'informació ambiental per les autoritats públiques. Situació a Espanya. Doncs bé, a Espanya, com comentava abans, la primera norma és la llei 38-95, que va haver de ser adaptada per adequar-se al dret de la Unió Europea, amb una llei posterior de l'any 99, i actualment tenim ratificat el conveni d'Aarhus i tenim la llei actual, és la 27/2006 de 18 de juliol, que regula l'accés a la informació, la participació pública i que també incorpora unes previsions sobre accés a la justícia en matèria de medi ambient que, en canvi, a nivell de la Unió Europea no està regulat. No hi ha una directiva d'accés a la justícia. Aquí s'ha incorporat alguna previsió també. Quin és el factor o el gran factor de complexitat afegit que tenim ara? Doncs a veure, el gran factor de complexitat que tenim és que s'aprova l'any 2013 la llei de transparència. La llei de transparència regula el dret d'accés a la informació pública i això ens porta a que estan convivint una llei específica, que és la d'accés a la informació en matèria ambiental, amb una llei general, que és la de transparència, amb una regulació no uniforme en molts temes. Si comparem les dues normes, hi ha diferències importants. Per exemple, en relació amb el subjecte passiu. En relació al subjecte passiu, si comprovem com es defineix el subjecte passiu en la llei d'accés a la informació i en la de transparència, en aquest àmbit és més ampli el de la llei de transparència. És a dir, entren subjectes passius que no estan a la llei d'accés a la informació. Si continuem comparant, ens trobem que el règim del silenci, ja ho he comentat abans, és diferent també. Si comparem el llistat d'excepcions, també és diferent. Per exemple, a la llei de transparència hi ha excepcions que no estan a la llei d'accés a la informació, com per exemple que difondre o donar aquella informació pugui afectar la política econòmica i monetària o pugui afectar el control, a la inspecció. Aquestes no estan com a tals a la llei d'accés a la informació. Es podria denegar accés a la informació ambiental perquè afecta la política econòmica? No està a la llei d'accés a la informació, però està a la llei de transparència. Només plantejo el tema, després tornaré. Si continuem comparant, des de la perspectiva procedimental, també hi ha diferències, perquè en el procediment d'exercici del dret d'accés a la informació pública es preveu que els tercers afectats per la divulgació de la informació puguin intervenir. Això no es preveu en la llei d'accés a la informació. I si anem a les garanties, la diferència és fonamental, perquè una denegació d'accés a informació pública en base a la llei de transparència implica que tens una via de recurs especial, una reclamació davant del Consell de Transparència i Bon Govern, que és un organisme independent. Quan en l'accés a la informació ambiental, la via que tens és la via de recurs administratiu, reposició, alçada, contenciós. Només fent una visió molt, molt ràpida. És a dir, veiem que hi ha diferències. I davant d'aquestes diferències, la qüestió és què apliquem. És a dir, és molt important veure aquí què hem d'aplicar i com solucionaríem els problemes que he anat plantejant en totes aquestes situacions. Doncs bé, la regla que estableix la llei 19-2013, la llei de transparència, és aplicació preferent de la llei específica. Per tant, apliquem de forma preferent la llei d'accés a la informació ambiental. I supletòriament, en tot allò que no estigui regulat a la llei d'accés a la informació ambiental, aplicarem la llei de transparència. Molt bé. Això ens planteja un problema. Primer, determinar què és el que està regulat i el que no està. I m'explico. El silenci administratiu no està regulat a la llei 27-2006. No hi ha un article que digui el silenci en matèria d'informació ambiental és tal, sinó que s'aplica la normativa general de procediment administratiu. Per tant, hem d'entendre que això és un factor regulat o no regulat. Clar, depèn del que contestem, el silenci serà positiu o serà negatiu. Els recursos. La llei sí que té un article on remet al règim ordinari de recursos, però no té cap recurs o cap reclamació davant d'un òrgan independent. Per tant, hem d'entendre que no està regulada la reclamació
davant d'un òrgan independent, o hem d'entendre que com que ja estava regulat el recurs ja no és possible la regulació supletòria? No sé si m'explico. No és tan fàcil determinar quan s'aplica supletòriament i no. No és tan fàcil, perquè això de determinar quan està regulat i quan no, podríem entrar en una discussió. De fet, a nivell doctrinal no hi ha posicions que són divergents en alguns temes. Llavors, al final d'això, podríem dir que la 19/2013 és més garantista que la de... Mira, si haguéssim de fer... Per determinats casos, potser sí. Mira, explica, t'explico. En general, sí, és més garantista, però en tema de garanties, és a dir, la llei d'accés a la informació, en general, és més garantista. En molts temes, és més garantista, però no ho és en relació a les garanties. És a dir, no hi ha una que 100% sigui molt millor que l'altra. La d'accés a la informació és molt àmplia i un balanç general seria més àmplia que la de transparència, però en tema de garanties no ho és, perquè no tenim aquesta via davant d'un òrgan independent. En temes de garantia no ho és. I després també hi ha algun aspecte on el subjecte passiu també és més ampli. Estic simplificant molt, però no hi ha una que 100% tot sigui millor. Llavors, de la manera que està solucionat, aplicació preferent de la llei 27/2006 i en tot allò que estigui regulat aquí, apliquem aquesta llei i en el que no estigui regulat apliquem l'altra, és confús. Jo crec que la solució hauria d'haver estat una altra. La solució hauria d'haver estat apliquem la llei 27/2006 i en allò que sigui més garantista, la llei de transparència, apliquem la de transparència. De fet, aquesta és la regla, que la pròpia llei de transparència aplica a la difusió d'informació, però no l'aplica en l'accés a la informació prèvia sol·licitud. I aquí és on està el problema. Clar, ja, bueno, però ja en tenim, del Consell de Transparència i Bon Govern. Bueno, ara entraré. Vaig avançant perquè 10 minuts i acabo. A veure, jo volia acabar amb un balanç. Amb un balanç, ja els últims 10 minuts, i amb alguns reptes de futur i algunes assignatures que tenim encara pendents. Primer, a nivell de la Unió Europea. Jo crec que és evident, i així es reflecteix a aquest informe que poso com a exemple, que hi ha hagut una millora substancial en l'accés a la informació ambiental. La regulació de l'accés a la informació ambiental d'aquella primera directiva a l'actualitat realment ha millorat molt i aquesta normativa ha tingut efectes positius en la societat. Això és evident. Això no obsta perquè encara pugui haver problemes i que alguns nivells d'adaptació, l'adaptació al dret de la Unió Europea en alguns temes, doncs continua plantejant algun problema. Però el balanç general, sens dubte, ha de ser positiu. Però fet aquest balanç general positiu, doncs també hem d'assenyalar algunes dificultats. Començo a nivell de la Unió Europea i després aniré a la part espanyola. Doncs, algunes interpretacions per part d'alguns estats membres molt limitades del concepte d'informació ambiental. Per exemple, dificultats per determinar si alguns organismes són o no autoritat pública. Per exemple, l'aplicació d'algunes excepcions. Per exemple, no està regulat de forma clara què passa en casos de manca de resolució o per què no s'ha previst algun tipus de mesura de cara a l'administració si no resol a temps, és a dir, que hi ha algun problema. Insuficient informació sobre el cost de la informació en molts estats membres. És a dir, aquests són tots defectes que l'informe que ha fet la comissió destaca un cop avaluada la situació en tots els estats membres. És a dir, balanç positiu, però amb camí encara per avançar. Reptes de futur a nivell de la Unió Europea. Continuar avançant en la millora de l'aplicació, millora de l'efectivitat de l'accés a la informació i, molt important, el futur ha d'anar cap a un sistema on ja ens donin la informació sense haver de demanar-la. És a dir, per això la clau, i la pròpia comissió ho posa de manifest al seu informe, hem de passar d'un enfocament centrat en les necessitats de la informació prèvia sol·licitud a un enfocament centrat en la difusió activa. A nivell d'Espanya, i aquí sí que m'entretinc una miqueta més, a nivell d'Espanya també, la regulació és avançada, no ho podem negar. És a dir, és avançada en medi ambient i, a més, ara també tenim una llei de transparència. També s'ha de valorar molt positivament el paper de la jurisprudència en aquest àmbit. Realment, les interpretacions que s'han anat fent de la llei 27/2005 i de la primera, la 38/95, van en una línia ampliatòria de l'exercici del dret. I també s'ha de valorar, perquè si mirem les estadístiques que es publiquen cada any pel Ministeri,
les sol·licituds que es presenten, realment el nombre és molt elevat. És a dir, estem entrant en una cultura que la gent demana, o cada vegada més es demana informació ambiental. Per tant, aquí aquest balanç ha de ser, des d'aquestes tres perspectives, positiu. Però tenim problemes, tenim alguns problemes. Retards o manca de resposta. Aquest és un gran problema. És a dir, que les sol·licituds no es responen, no es diu res, i a més, com que gairebé tens la garantia absoluta de que molt poc se't portaran a un contenciós per un tema d'accés a la informació ambiental, doncs no passa res. Si això s'afegeix, que no hi ha cap tipus de sanció o mesura per l'administració que no resol, doncs és un problema, incompliment dels terminis. Abús en l'aplicació d'algunes excepcions, abans comentava alguns casos, no? Tema de comunicacions internes, dades inconcluses, protecció de dades personals, s'està abusant d'algunes excepcions, problemes als ens locals. Jo he fet de vegades alguns alumnes nostres a la facultat com a exercici pràctic que facin una sol·licitud d'informació ambiental a un ajuntament, perquè sé que la Generalitat les contestarà, però els ajuntaments és un món. És que alguns diuen, i aquesta llei quina és? Això a alumnes meus. Per què no demanes la llei en base a la normativa general? Aquesta llei quina llei és? Això ens ha passat amb alumnes de la facultat. A nivell local és un problema. Quan hem fet aquest experiment venien 3-4 alumnes amb resposta de tota la classe. Per tant, a nivell local jo crec que hi ha un problema. Insuficient coneixement de la normativa. De fet, la pròpia llei espanyola preveia un programa de formació pel personal de l'administració estatal. I també, no ens enganyem, una actitud moltes vegades poc transparent de les administracions públiques. És a dir, hi ha vegades que l'opacitat es valora més que el subministrament de la informació ambiental. I jo no m'he resistit a posar el cas pràctic que comentava. Nosaltres, va ser l'any 2015, desembre del 2015, estàvem elaborant en el marc d'un projecte de recerca un informe sobre l'estat de la inspecció ambiental a Espanya. Clar, la part de normativa, règim jurídic, la teníem molt treballada, però volíem conèixer la perspectiva pràctica. I vam presentar a totes les comunitats autònomes una sol·licitud, realment ens van passar, i aquí hi ha gent de la Generalitat que potser la va patir, una sol·licitud per les dues pàgines amb preguntes sobre la inspecció ambiental, perquè si volem fer un informe que realment reflecteixi la realitat de la inspecció, necessitem saber quants inspectors té cada comunitat en medi ambient, quantes inspeccions es fan, quantes inspeccions acaben amb un procediment sancionador i amb sanció efectiva. Fèiem preguntes d'aquest tipus i ho fèiem en diferents àmbits. Ho fèiem en prevenció i control integrats de la contaminació, ho fèiem en residus, aigües i espais naturals. Volen saber la resposta? Sorpresa. Vam presentar totes les sol·licituds entre el 14 i el 15 de desembre de 2015. 6 comunitats autònomes, i a més poso els noms, aquest informe està publicat i és la realitat, per tant poso els noms, està publicat aquest informe i no podrien accedir igualment. Hi ha 6 que no van dir absolutament res, 6, i aquí estan els noms. Catalunya va contestar i tot. Catalunya va ser genial, i Galícia, les úniques que realment van atendre la nostra petició. Una comunitat autònoma ens va contestar, però per dir-nos que ja ens contestaria. És a dir, ens van dir, he rebut la sol·licitud i ja contestarem, Canàries. De les altres 10, totes van donar algun tipus de resposta. Bé, algunes respostes, ara les comentarem, però les 10 van donar algun tipus de resposta i van donar algun tipus d'informació. Han vist la sol·licitud, És a dir, que la sol·licitud requeria, no es contesta en una línia d'un correu electrònic, com ens van contestar alguns. Per tant, interessant. Tipus de resposta. 2 comunitats autònomes van respondre de forma molt completa tota la sol·licitud. No ho van fer en el termini. Tot no pot ser. Però ho van fer dins de la panoràmica que ara comentaré, ho van fer molt bé. Catalunya i Galícia ens van donar tota la informació pràcticament. Jo crec que de fet només va haver una única dada que no ens van donar. I ho puc dir, és el tema de preguntàvem també quant personal inspector estava en règim laboral i quants eren funcionaris, i aquesta dada sí que no ens la va donar ningú. Ningú ens la va donar. Però bé, a part d'això, la resta ens ho van contestar tot. 4 comunitats autònomes no van respondre el 100%, però van respondre, diríem, el 70-80%. Aragó, Cantàbria, Castella-La Manxa. Sí que és cert que alguna, com Madrid, contestava algunes preguntes i en altres ens posava un enllaç web. I quan anaves a aquell enllaç web no trobaves res del que tu havies preguntat. I et tornaves boig, però bueno, no van arribar al 100%, però ens van donar força informació. Una comunitat autònoma
va respondre a la sol·licitud contestant només dues preguntes. Navarra. Només va contestar dues preguntes, les que feien referència a IPPC, Prevenció i Control Integrat de la Contaminació, la resta ni una. I 3 comunitats autònomes ens van contestar amb una línia dient, en aquest enllaç ho pot trobar tot, pàgina de Departament de Medi Ambient de la comunitat tal. Aquesta va ser la resposta en aquests 3 casos. Tot i que, en algun cas, la Rioja també ens donava el nom d'un funcionari i un correu electrònic, per si teníem algun dubte. Però clar, és impossible. Nosaltres demanàvem si hi havia pla d'inspecció ambiental, nombre de procediments sancionadors tramitats. Això no està, això a la web. Bueno, després, si volen, poden mirar-la. I anem al temps, tema també interessant, el temps. Doncs la panoràmica és aquesta. Només 4 van respondre abans del termini d'un mes, però és que d'aquestes 4 són d'aquelles d'una línia, de posar l'enllaç web i ja està. Les altres 6 van respondre havent transcorregut més de 2 mesos, però algunes ens van avisar i ens van comunicar que resoldríem més tard, que és el que preveu la llei. La llei preveu que si s'amplia a 2 mesos t'ho han de comunicar. Ho va comunicar a Catalunya, jo crec que ho he posat. Catalunya i Navarra, van comunicar que ampliaven el termini. Després no van ser 2 mesos, va ser una miqueta més, però no gaire més. I en menys de 3 mesos, Catalunya, Galícia i Cantàbria, més de 4 mesos, Aragó, i als 6 mesos ens va arribar el mes de juny la de Castella-La Manxa. Clar, l'informe l'havíem de lliurar a l'abril. Abril o maig havíem de lliurar l'informe d'inspecció. Per tant, no vam poder incorporar dades més que de 3 o 4 comunitats autònomes que eren una mica fiables. Per tant, conèixer la realitat de com estava la inspecció ambiental a Espanya va ser un fracàs absolut, perquè no ho vam aconseguir. Simplement volia posar aquest exemple perquè jo crec que reflecteix molt bé amb què ens podem trobar. A Catalunya no, jo la veritat, totes les sol·licituds d'informació ambiental sempre han tingut, i al Ministeri també, que hem fet algunes, sempre han tingut una resposta molt bona, però altres comunitats autònomes ja ho veuen. És a dir, que és... Després, i ja acabo, 5 minuts, i perdó, i ja acabo, el tema de les relacions, és a dir, aquí tenim un gran repte, les relacions entre la llei general i la específica, que les relacions haurien de ser de complementarietat i no d'exclusió. És a dir, tal com està regulat ara és complicat i de fet ja hi ha algunes veus que reivindiquen que hi hagi canvis en aquest sentit, o bé unificar el marc jurídic o fer-ho de forma que només s'apliqui la general en allò que sigui més beneficiós. És a dir, ja s'està començant a plantejar el tema. I després... també hi ha altres possibilitats de millora. No sé, s'està començant a plantejar per què no configurar el dret d'accés a la informació com a dret fonamental, el dret d'accés a la informació ambiental o a la informació pública. Millorar l'organització de la informació, també. Millorar la difusió i millorar també alguns aspectes de la regulació, el de les garanties. Jo crec que la clau està en interpretar de forma limitada les excepcions i tenir una bona garantia, perquè sense un sistema de recurs o de reacció eficaç, el dret queda en res. Clar, nosaltres no vam recórrer. Si havíem de lliurar un informe i ens anàvem a un recurs, que no ens contestarien tampoc, que ens obligaria a anar a un contenciós, no aniríem a un contenciós d'aquí 3 anys, clar, i això és el que passa, és a dir, que no és un dret efectiu. I ja està, ara sí que ja ho deixo aquí. Sembla que és millor fer servir el micròfon, perquè si no, no queda gravada la pregunta, com ho estem gravant. Gràcies. No, en el que ha dit vostè de la relació entre les dues normes, clar, a la pràctica el que passa és que la gent diu vull tal informació i ho demana per la llei d'accés a la informació ambiental, per la llei de transparència i per totes les lleis que hi pugui haver. Clar, qualificar jurídicament. Quan a mi me demanen, vull tots els expedients sancionadors del 2014, 15 i 16 de totes les matèries que porta vostè. Clar. Vull dir que, clar, vull dir que... És difícil. Hi ha els límits. Vull dir, no és que no es vulgui donar la informació, però que, primer, quan algú me demana tots els expedients sancionadors, jo no sé què li interessa més, si és la informació ambiental o la transparència, per saber com funciona l'administració. Vull dir que en aquest punt l'operador jurídic què fa? Vull dir, mires de ser garantista, evidentment, i si pots anar per accés a la informació ambiental, però clar, jo crec que de fet ara, amb l'afegitó de la llei de transparència, vull dir, s'està creant un bucle aquí que no saps quin és de fer prevaldre.
D'altra banda, i amb sí, això... Hi ha temes que estan en la frontera. Ara estic clar. Pensant en alguns temes de contractació. Sí, però alguns temes de contractació en temes connectats amb el medi ambient que han plantejat sí. algun problema. Si això és medi, m'ho dic, perquè clar. Hi ha resolucions però del Consell de Fet, la GAIP ha posat en dubte que l'accés als expedients sancionadors sigui informació ambiental. No hi ha entrat a fons, però diu, bueno, diu això, diu, no està clar que sigui accés a la informació ambiental. D'altra banda, quan fan aquest tipus de peticions tan genèriques, vull dir que, clar, tots són expedients sancionadors, moltes vegades persones físiques, en una mitja dades personals de tots els expedients sancionadors, vull dir que, clar, evidentment, amb un mes i sense que l'administració tingui les eines perquè no tenim expedients electrònics i si has d'anonimitzar totes les dades personals, vull dir, per això és la feinada que suposa per l'administració i a sobre que no ho puguis cobrar. Vull dir que, sí. clar, vull dir que una cosa és per accedir a la informació, però quan tu, per poder-la donar la informació, és de reelaborar, algunes vegades el que sí que han fet és donar les dades que ens donen les eines informàtiques de gestió. Per exemple, l'última petició genèrica que vam tenir sí que van donar totes les dades i tota la informació que ens donaven els llistats, però jo el que no puc fer és fotocòpia de 600 expedients sancionadors havent anonimitzat totes les dades. Vull dir, arriba un punt que no tenim capacitat per fer-ho. I una última cosa que jo voldria... És, vostè què creu? De fet, la GAIP aquí a Catalunya s'ha considerat competent. Nosaltres ho valorem positivament, ara no sé vostès... M'he oblidat de dir-ho. A nivell de la garantia o aquesta possibilitat de recórrer davant d'un organisme independent, la llei 27-2006 no ho preveu, però sí que un cop aprovada la llei de transparència s'ha intentat anar i plantejar pels temes d'informació ambiental aquesta reclamació davant del Consell de Transparència i Bon Govern. A nivell estatal, a l'organisme estatal, sistemàticament s'ha denegat. És a dir, totes les resolucions del Consell de Transparència i Bon Govern fins ara en matèria de medi ambient consideren que això és medi ambient i va per la via prevista a la llei 27-2006 i, per tant, no hi ha la possibilitat d'aquesta reclamació. En alguns casos, simplement fa inadmissió d'aquest recurs especial i, en altres casos, entra però desestima i diu que no es pot aplicar. En canvi, hi ha algunes comunitats autònomes que estan sent més capdavanteres en aquest àmbit i que estan, perquè també, a part de l'organisme estatal, hi ha comunitats autònomes que han creat el seu propi organisme de transparència. I hi ha algunes que ja estan reconeixent que l'accés a la informació ambiental estaria protegit per aquesta reclamació. A Catalunya hi ha algun pronunciament i a Múrcia, també, que jo conegui. Pot haver més, perquè tampoc els he analitzat tots. Galícia segur que no, perquè una alumna va fer el seu treball sobre aquest tema, que és de Galícia, i ho va estudiar i eren tots no favorables. I Andalusia tampoc permet la via davant de l'òrgan autonòmic de transparència i ens queden altres per analitzar, però no sabria dir què passa en altres comunitats autònomes, però sí que estem veient ja la divergència. És a dir, en un tema... idèntic, és a dir, el tema de les garanties, la resposta a nivell estatal és diferent a la que s'està donant en algunes comunitats autònomes, i que això no ho havia dit, és interessant. Jo he defensat de forma ferma i convençuda que s'ha d'aplicar la reclamació. Jo crec que sí, sense dubte, És la meva opinió. Per cert, també em vaig posar molt contenta perquè el Defensor del Poble també ho està defensant. Hi ha una recomanació de gener d'aquest any, de 2018, no recordo la data exacta, on recomana que s'apliqui a l'accés a la informació ambiental la reclamació davant del Consell de Transparència o el Govern. Si algú té interès, puc passar, no la tinc aquí, però puc, per correu electrònic puc passar la dada. Jo crec que això és un pas important, ja veurem què passa. Sí, sí. Tres minuts. Sempre... Després hi haurà un altre torn. Ah, vale, no, una dada i una pregunta. Una dada, em reconforta saber aquestes dades tan minces de les comunitats autònomes. El Consorci Forestal, junt amb un estudiant de la Pompeu Fabra, hem fet un estudi que, a més, ara es publicarà, demanant informació ambiental forestal als 947 ajuntaments de Catalunya, en els quals vam fer una segona remesa de cartes, però ja ens han contestat 157 de 947, que és un 16,6%, que és desesperant, però pel que veig és una mica superior al percentatge que vosaltres heu tingut. És un estudi que ara es publicarà. No, la pregunta, deies que un dels motius per excusar la informació, m'ha semblat llegir, era que es tractés d'una petició irraonable, sortia el títol, però en canvi abans has comentat de que no calia justificar
justificar la petició. Per tant, com pot ser raonable si no hi ha justificació? El problema és com s'interpreta irraonable, efectivament. S'interpreta la línia d'exercici abusiu del dret, però em costa imaginar-me que entraria aquí, a mi, la veritat. No he trobat tampoc sentències que es plantegin l'irraonable, perquè no s'ha de justificar cap interès. No, totalment d'acord, perquè no... I a més és que aquí... que he analitzat molt la jurisprudència en aquest àmbit, no recordo cap sentència on s'entri a analitzar l'irraonable. Això és perillós, perquè pot ser un calaix de sastre a aplicar en un moment donat. No, és cert. I a més, quina diferència hi ha entre irraonable i excessivament general, que és una de les altres. Jo estic totalment d'acord, que aquí la franja és... Podríem mirar, ara estic pensant, a nivell, no sé si ho preveu, però a nivell de l'Estat hi ha una ordre de 2012 on es dicten uns criteris interpretatius d'aplicació de la normativa d'accés a la informació ambiental a l'administració estatal i incorpora un annex amb criteris interpretatius de què entra en cada excepció. Puc mirar en un moment si preveu la d'irraonable, perquè no me'n recordo. Hi ha una sentència del Suprem és que, no me'n recordo, que va aplicar el tema de, que era irraonable en el sentit d'abusiu, demanar totes les dades de les emissions d'una planta incineradora de cara al futur. Que sempre haguéssim de donar aquesta informació. Llavors va dir, això és manifestament irraonable, ara bé, és un deure de l'administració de difondre aquesta informació d'acord amb la normativa de residus sí, és, i penjar-la a la pàgina web. Efectivament, no me'n recordava aquesta sentència, és veritat, que a més era fins i tot el Tribunal Suprem, ara m'ho ha fet recordar, diu que el dret d'accés a la informació ambiental no es pot convertir en un dret de subscripció periòdica, no? Perquè demanava la informació. I efectivament la posa com a exemple d'interpretació a l'ordre. Diu, com a exemple d'ús irrazonable i abusivo puede mencionarse la solicitud con carácter permanente y mensual relativa a las emisiones de una planta incineradora. Pero el irrazonable no debe confundirse con la complejidad y volumen de la información solicitada, que no son excusa para impedir el acceso. També important. Ho dic perquè de vegades pot donar alguna pauta, això són simplement criteris interpretatius, però te pot donar una pauta de per on va. No recordava aquesta sentència, és veritat. Sí, sí. En aquesta segona part, doncs, tractarem de l'altra cara de la moneda, també, no? De la participació del públic en temes ambientals davant de l'administració. Per tant, el que no entrarem és a parlar de la participació davant dels tribunals, això seria accés a la justícia, no donaria temps, i per tant, quan vam pensar de realment ser realistes i en el temps que tenim avui tractar, doncs, els tres pilars del conveni d'Aarhus, que és accés a la informació, participació i accés a la justícia, vam pensar que això podia ser una tortura, no? I podia tenir efectes molt negatius amb tots els assistents i provocar mals, no? I per tant vam optar per seleccionar dos pilars, no? I per tant aquests són els que vam seleccionar, accés a la informació i participació davant de l'administració. Jo em cenyiré aquests quatre punts. Abans d'entrar a veure, doncs, concretament quina és la regulació de la participació pública en medi ambient, quina és la normativa que la regula, quins són els tràmits procedimentals, qui pot participar, quines garanties hi ha, que aquests serien els tres punts que hi ha, el segon, el tercer i el quart, crec que és molt important, doncs, tenir presents que la participació del públic, els drets de participació que tenim, els que estem aquí, no deriven d'una llei del Parlament. Deriven, doncs, de textos constitucionals, de textos internacionals, de textos estatutaris. Per tant, estem parlant de drets de participació que el Parlament no pot, d'alguna manera, ignorar. I jo crec que això és important. Aquests fonaments jurídics de la participació pública més ambiental, més enllà del que diguin les lleis que despleguen, doncs, tractats internacionals, els tractats de la Unió Europea, la Constitució Espanyola o l'Estatut d'Autonomia. En primer lloc, el fonament jurídic més important de la participació del públic en medi ambient, sens dubte, és el dret humà al medi ambient.
El dret humà al medi ambient, com en aquesta publicació que veieu aquí, que és del Conveni d'Aarhus, podem dir que actualment tots tenim un dret, un veritable dret humà al medi ambient. I a més recollit en un tractat internacional, en un conveni internacional, el qual abans la professora Lucía Casado ha fet esment, el conveni d'Aarhus, el conveni d'accés a la informació, participació del públic i accés a la justícia en medi ambient, signat, ratificat per l'Estat espanyol i publicat al BOE. Per tant, no és una norma d'aquestes que diem nosaltres de soft law, un document, un informe, no? Sinó que és un tractat internacional. I així ho reconeix l'article 1. Després faré algunes consideracions sobre el conveni d'Aarhus, però a més, a nivell de la Unió Europea, la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, els drets fonamentals que tenen els ciutadans europeus, també recull el dret humà al medi ambient, a l'article 37. Per tant, amb independència del que diguin les directives, els reglaments, les decisions, la normativa doncs, de valors d'impacte ambiental, d'emissions, d'hàbitats, aus, no? Hi ha una carta de drets fonamentals que té el valor de dret originari, té el valor igual, el mateix valor que els tractats fundacionals de la Unió Europea, que recull el dret humà al medi ambient. A nivell espanyol, doncs el mateix podríem dir. La Constitució espanyola, l'article 45, recull el dret de tots al medi ambient. I l'Estatut d'Autonomia de l'any 2006 encara ho deixa més clar, perquè clarament recull en un article el dret humà al medi ambient com a dret, com a veritable dret de la ciutadania, l'article 27, i en un altre article diferent recull el dret humà al medi ambient com un principi rector, com un mandat dels poders públics de protegir el medi ambient. Per què és important parlar del dret humà al medi ambient com a fonament jurídic de la participació? Perquè si veiem aquestes quatre característiques del dret humà al medi ambient, ens adonarem que la participació és quelcom molt important. Primer, qui és el titular d'aquest dret humà al medi ambient? Tothom. Si agafem el tractat d'Aarhus, la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, la Constitució Espanyola i l'Estatut d'Autonomia, diu tothom. Per tant, qualsevol dels que estem aquí, tenim un dret al medi ambient. Quin és l'objecte d'aquest dret? És el medi ambient com a bé jurídic col·lectiu. No és la integritat física, no és la intimitat, en casos de contaminació acústica, l'altre dia sortia un cas, em sembla que es comentava per aquí, aquí el que es tracta és de protegir el medi ambient com a bé jurídic col·lectiu, la bona qualitat de l'aire, les zones humides, les aigües continentals que no estiguin contaminades, les aus migratòries, no? La fauna salvatge. No? El contingut d'aquest dret és de poder gaudir del mateix, d'aquest bé jurídic col·lectiu, i també de que tothom tingui mecanismes efectius per protegir-lo. Per tant, que el titular que som tots, hem de poder disposar de mecanismes efectius per protegir el medi ambient. Precisament, un d'aquests mecanismes és la participació pública. Aquí teniu els tres pilars del conveni d'Aarhus, on podeu veure que el primer és l'accés a la informació, després la participació pública davant de l'administració i després l'accés a la justícia. Sens dubte, i per això primer s'ha explicat l'accés a la informació, sense estar informat, sense poder accedir a la informació, la participació és una quimera, no serveix per res. En relació al conveni d'Aarhus, molt ràpidament, doncs, aquí el tindríeu, és de l'any 98, com s'ha dit abans, doncs, l'Estat espanyol es va publicar al BOE l'any 2005, amb certa tardança, la qual cosa reflecteix una mica els recels de molts estats de ratificar aquest conveni perquè entra a regular aspectes que fins ara a nivell de dret internacional no s'entraven a regular, aspectes domèstics, no? Abans s'ha dit doncs, com regula procediments administratius, el silenci, no? O sigui, aquests són aspectes que els tractats internacionals sobre medi ambient normalment no entraven, no? Doncs qui és interessat, quins tràmits de participació, etcètera, doncs això. Aquests eren aspectes que els estats pensaven que això no corresponia al dret internacional i, per tant, estaven envaint un espai clarament estatal. Bueno, finalment es va signar.
El conveni d'Aarhus es va celebrar en el marc de la Comissió Econòmica per a Europa de les Nacions Unides, no té res a veure amb la Unió Europea, no té res a veure amb el Consell d'Europa, sinó amb un organisme de Nacions Unides, que engloba estats molt més enllà dels que formarien dels 28 de la Unió Europea o del Consell d'Europa. Si cliqueu, i jo us recomano que poseu a la pàgina web Aarhus Convention o Conveni d'Aarhus, entreu a una pàgina web del Conveni d'Aarhus on trobareu moltíssima informació i molt útil. O sigui, de fet, fa un temps hi havia una presentació per part del secretari general del Conveni d'Aarhus on era molt breu, i els hi passava als meus alumnes, una llàstima que l'hagin tret, bueno, ara ja no és el secretari general, però l'haguessin mantingut, però el que explicava molt breument en què consistia el Conveni d'Aarhus, i finalment doncs deia, bueno, aquest conveni és un tros de paper, si no es fa servir, doncs no serveix per res, i l'estripava. No? O sigui, per tant, hi ha una visió molt pragmàtica de que els tres pilars que regula, primer que reconeix el dret humà al medi ambient, no es queda aquí amb aquest reconeixement, sinó que estableix tres mecanismes per poder protegir aquest dret humà al medi ambient. A l'hora de llegir aquest conveni, per tant, això serien aspectes generals sobre accés a la informació, participació i accés a la justícia, però particularment sobre els dos últims, i com ens centrarem en participació del públic, és important, cal tenir present que en aquest conveni es regula l'accés a la informació d'una forma més concreta, la participació menys concreta i l'accés a la justícia encara molt menys concreta. No? Per què esmento el conveni d'Aarhus? Perquè es podria pensar, bueno, aquí és el curs de formació en dret ambiental de la Unió Europea i ens estan parlant aquí d'un tractat internacional. Bé, abans la professora Lucía Casado també ho ha dit, la Unió Europea és part del conveni d'Aarhus. El conveni d'Aarhus ha obligat a modificar o aprovar noves normatives, a modificar les normatives de les més importants, per exemple, en matèria de participació, modificar la normativa d'emissions industrials, la normativa d'avaluació d'impacte ambiental, la normativa sobre reparació de danys ambientals. Per tant, ha tingut un impacte molt important. Ha tingut un impacte molt important en el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Després ho comentarem. Hi ha sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que considera que, per exemple, una normativa d'un estat que considera que només pot ser públic interessat aquelles ONGs que tenen un nombre de socis que compleixen només dos ONGs, cas de Dinamarca, vulnera el dret europeu, perquè vulnera el conveni d'Aarhus, perquè exclou les ONGs locals. Per tant, parlar del conveni d'Aarhus és parlar també en aquest cas de dret europeu i el Tribunal de Justícia el pot interpretar i l'interpreta. Si agafeu el conveni d'Aarhus, jo crec que realment us heu de posar unes ulleres, i això ha estat traspassat també, ara després ho veurem, en el dret europeu, que són les ulleres de veure, d'interpretar el que diu el conveni des d'una perspectiva efectiva. Els drets de participació han de ser protegits d'una forma real i efectiva, han de servir per alguna cosa. Això ho veurem després. I com realment, jo per mi és el més important del conveni d'Aarhus, més enllà del que el seu contingut, i és el que permet, hi ha sentències del Tribunal Suprem Espanyol, del Tribunal de Justícia, del Comitè de Compliment del Conveni d'Aarhus, que, per exemple, interpreten si és adequat o contrari al Conveni d'Aarhus fer el tràmit d'informació pública en període de vacances. Si agafeu el Conveni d'Aarhus, no diu res. Diu, els terminis han de ser raonables. Doncs bé, aquí tenim una resolució del Comitè de Compliment del Conveni d'Aarhus, en un cas espanyol, on en una reclassificació urbanística de sòl no urbanitzable protegit a sòl urbà, els tràmits d'informació pública es van fer en períodes de vacances d'estiu i de Nadal, pel projecte d'urbanització i per la modificació del planejament general. Què va dir el comitè de compliment? Això vulnera el conveni d'Aarhus, perquè fer els tràmits de participació en períodes de vacances potser
l'administració pensa que la gent podrà participar més, però en principi quan agafem vacances és per fer vacances, no per anar a consultar expedients, no? A no ser que siguem una mica masoquistes. Però, per tant, va dir que no podia ser. O sigui que, i per què va arribar a aquesta conclusió? A partir del principi d'efectivitat, de protecció real i efectiva. No és efectiu fer tràmits de participació pública en període de vacances. El de no discriminació també és molt important. Abans s'ha assenyalat també qui pot accedir a la informació, qui pot participar, doncs aquí també hi ha un principi de no discriminació per motius de nacionalitat. O el de no penalitzacions, o sigui, ningú pot rebre penalitzacions pel fet d'exercir, de participar en un projecte. Això pot semblar raro, però en altres països del món es paga amb la vida. Hi ha molts activistes ambientals a Llatinoamèrica que han estat assassinats simplement per demanar informació de determinats projectes que tenien un impacte molt important al medi ambient i de voler presentar al·legacions. Aquí no ha arribat aquest cas, però sí que, per exemple, jo alguna vegada algun col·lega, doncs, advocat, especialment ara no és recent, però simplement per exercir accions en contra de determinades reclassificacions urbanístiques en el boom urbanístic que hi havia, doncs es va veure sotmès a una pluja de querelles. Doncs això seria també una manera de penalitzar l'exercici dels drets de participació. Bé, aquest seria el fonament principal de la participació pública al medi ambient. Dret humà al medi ambient. Jo aquí he incorporat d'altres que serien addicionals, no serien tan importants, però jo crec que cal tenir-los present. Primer, l'ús comú general del domini públic natural. O sigui, l'altre dia es va fer una pregunta, no?, en relació, doncs, als béns de domini públic, no? Doncs hi ha determinats béns de domini públic sobre béns ambientals, no? Les aigües, les costes, no? Doncs aquí la participació en matèria de costes, en matèria d'aigües continentals, vindria també de la condició de tothom és titular de l'ús comú general. I si ens fixem, lliga molt amb el que hem vist abans del contingut del dret humà al medi ambient. És un contingut d'ús i gaudi dels béns ambientals. Doncs aquí també ens trobaríem amb el mateix. I quins drets comporta el fet que puguem gaudir tothom d'aquest ús comú general? La qual cosa legitima per participar en determinades decisions que es puguin fer sobre aquests béns ambientals de domini públic i fins i tot accedir a la justícia. Un altre seria des del punt de vista de com a usuaris de serveis econòmics d'interès general ambiental. Abans s'ha comentat el tema del servei de subministrament d'aigua, el servei de sanejament d'aigua. Aquí hi ha un component ambiental important. Som usuaris, tots nosaltres, no? Consumim aigua, o sigui, generem aigua bruta, no? O sigui, que sigui a nivell domèstic, no? I per tant tenim un dret d'accés a aquests serveis públics que en terminologia europea serien serveis econòmics d'interès general. Doncs aquí també la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea reconeix el dret dels ciutadans europeus d'accedir a aquests serveis econòmics d'interès general. A nivell local, doncs està recollit com un veritable dret subjectiu. Hi ha aquest cas de l'any 89 d'una senyora que no li arribava el servei, bueno, el subministrament d'aigua i el sanejament, bueno, era el clavegueram, i va exercir una acció davant dels tribunals per demanar que realment s'establís aquest servei i li arribés aquest servei. Va guanyar. I després també, des del punt de vista de la participació, doncs aquí també la normativa articula mecanismes de participació dels usuaris en la prestació d'aquests serveis. Actualment, per exemple, amb tot el fenomen denominat remunicipalització de determinats serveis públics, en matèria d'aigües, per exemple, doncs tot un debat que hi ha és el de com s'articula la participació de la ciutadania en la participació d'aquests serveis. Aquí us poso una sentència del Tribunal Suprem on un ajuntament va decidir de prestar el servei de subministrament d'aigua i sanejament de gestió directa, que ho prestava l'Ajuntament, a gestió indirecta per un concessionari. I van fer un tràmit d'informació pública que l'han de fer només de 7 dies quan en funció de la normativa local que es considerava aplicable havia de ser 30 dies. Van guanyar el pleit i van anul·lar l'acord de l'Ajuntament
perquè el tràmit d'informació pública s'hagués hagut de fer de 30 dies i no de 7 dies. La normativa, la norma local a aplicar, havia de ser la que atorgava un major termini de participació pública, i és una sentència molt maca perquè diu per què ha de participar la ciutadania en una decisió d'un ajuntament de canviar la forma de gestió d'un servei públic de directe a indirecte. Perquè és un tema que afecta d'alguna manera a tothom, no? I està en joc també en aquest cas interessos col·lectius, no merament individuals. Després també un altre fonament seria directament amb el dret dels ciutadans i el deure dels poders públics envers la participació pública, el dret de la ciutadania de participar en els afers públics i el deure de les administracions de fomentar la participació pública. Aquí l'article 10 del Tractat de la Unió Europea queda molt bonic, però estem parlant del Tractat Fundacional de la Unió Europea. Per això m'interessa a mi insistir molt quan parlem de participació, que és una cosa no disponible pel Parlament, ni per la Comissió, ni pel Consell, ni pel Parlament català. O sigui, aquí el Tractat Fundacional de la Unió Europea diu: tot ciutadà té dret a participar en la vida democràtica de la Unió, les decisions seran preses de forma més oberta i pròxima possible als ciutadans. Bueno, és molt bonic, però jo crec que és important tenir present aquest article, perquè quan es restringeix un dret de participació fent una interpretació restrictiva del que diu la legislació, estan en contra del Tractat Fundacional de la Unió Europea. I, per tant, és un element a tenir en compte. Si pots escollir entre diverses interpretacions, que la normativa mai és clara, aquí et dona una pauta interpretativa d'escollir aquella interpretació més favorable a la participació pública. Però el mateix podríem trobar a nivell de la Constitució espanyola, de l'Estatut d'Autonomia i a nivell local. El dret a una bona administració, aquest també seria un altre fonament, recollit també com a dret fonamental aquí a l'article 41 de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea. Recollit també aquest dret a una bona administració a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i a la Llei Catalana de Procediment Administratiu. Quin és el contingut d'aquest dret a una bona administració? Dret a bona administració que ja ha estat analitzat i aplicat per bastantes sentències del Tribunal Suprem. Doncs dona dret a una actuació administrativa imparcial, equitativa, objectiva, proporcionada, amb participació pública, transparent i motivada. Com pot prendre l'administració una millor decisió de més qualitat i més objectiva si no és amb la participació de tots els interessos en joc? No? Per tant, la participació pública és un element totalment necessari que forma part del contingut del dret a una bona administració. De fet, la Llei Catalana de Procediment Administratiu, quan regula el dret a una bona administració, a dins d'aquest dret regula el dret de participació de la ciutadania. El dret de participació pública o el principi de participació pública és igual, a nivell de la Unió Europea la normativa no l'ha reconegut de forma molt clara. La Comissió, de fet, exigeix molt als estats, però no predica amb l'exemple, i aquesta és una gran crítica que se li pot fer a la Unió Europea. La Comissió és una administració molt opaca, molt poc transparent, i en canvi exigeix molta transparència a les administracions dels estats. Per què dic això? Ho dic perquè no hi ha una regulació molt clara des del punt de vista de la participació. És cert que hi ha un reglament de l'any 2006, no?, que ha millorat, però, per exemple, si algú de vosaltres, jo em sembla que alguns que esteu aquí, dels que esteu aquí, heu presentat alguna denúncia o queixa a la Comissió i la Comissió ha engegat un procediment d'infracció, no?, aquí es planteja un problema. La Comissió, els documents que genera, cartes d'emplaçament, dictàmens motivats, nega l'accés als mateixos. Els nega. És absurd. En canvi, a les administracions dels estats han de ser totalment transparents, quan ella mateixa no deixa accedir-hi a qui ha presentat una denúncia, no? I llavors l'única manera d'accedir-hi és a través d'un pleit
en els estats, demanar com a prova que portin la carta d'emplaçament o el dictamen motivat. No? Per tant, la comissió en aquest cas jo crec que s'ha de posar les piles i realment hauria de ser molt més transparent. Un intent és aquest codi, el codi Renewal, és un codi fet per acadèmics i el que ha fet és revisar, no?, diferents normes, fins i tot de la pròpia comissió, de molts estats, i fer una proposta de codi de procediment administratiu de la Unió Europea. Aquí, si cliqueu, accediríeu a aquest codi que està traduït al castellà. De la participació, aquí, a la normativa doncs, espanyola, catalana, de procediment administratiu, veuríem que recull la participació pública com a dret de la ciutadania, com a principi rector de l'administració. No s'ha d'esperar que la ciutadania demani d'exercir aquest dret, sinó que l'administració l'ha de fomentar. Però, a més, el que és important també, per exemple, la llei catalana diu que realment el més important d'aquest dret de participació és que ha de ser efectiu, que s'ha d'articular i s'ha d'exercir d'una forma efectiva. S'ha de permetre que sigui efectiu i, com diu aquí, les administracions públiques han de garantir en la seva actuació l'exercici i l'efectivitat dels drets dels ciutadans i, per tant, un dels drets que recull és el dret de participació. Per què jo insisteixo en això? Perquè a l'estat espanyol hi ha una visió molt formal, molt formalista del dret. Abans ho hem vist, no?, amb el tema de si en matèria d'accés a la informació ambiental pots presentar la reclamació davant d'aquest organisme independent, no?, o sigui, i veiem com el Consejo de Buen Gobierno y Transparencia a Madrid diu que no, amb una visió molt formalista del que és el criteri de la supletorietat, no?, de la llei de transparència, i en canvi l'òrgan equivalent a nivell català, la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació Pública, considera que sí que la ciutadania pot fer ús d'aquesta reclamació, perquè hi ha una visió molt més material. És molt interessant la resolució de la GAIP, tot el seu raonament, perquè no cau merament a una visió totalment formal del dret que no serveix per res i que xoca amb el que hem vist abans, el principi d'efectivitat. Qualsevol interpretació, o si hi ha diverses interpretacions, hauríem d'escollir aquella més favorable a fer efectiva la participació. Bé, amb aquí acabaria amb el que serien els fonaments, però jo crec que és molt important tenir present que tenim uns drets de participació clarament anclats doncs, al màxim nivell, no?, tant a nivell internacional, europeu, i constitucional i estatutari, però ara veuríem qui pot participar. Aquí, evidentment, la Unió Europea parteix d'un apriorisme que és el de dotar d'un major protagonisme als grups. Més que fomentar que la ciutadania individualment participi, el que preveu és que perquè sigui més efectiva la participació s'ha d'articular a través de grups. I aquí us poso diferents articles del mateix conveni, declaracions de la reunió de les parts, que és el màxim organisme del conveni d'Aarhus, la reunió de les parts és la reunió dels estats, del Consell d'Europa igualment, aquí també bueno, alguna sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans. El dret europeu focalitza molt precisament i centralitza molt qui pot participar i intenta canalitzar-ho sempre a través de grups. Això ja veurem que després queda una mica relativitzat. I a nivell espanyol doncs, una mica el mateix. No? I aquí podríem parlar del dret fonamental a l'associació, el dret fonamental a la fundació. Per tant, el protagonista principal de la participació pública podríem dir que es parteix d'aquest principi de que el rol principal l'han de tenir els grups, més que les persones individualment. Quan parlem de qui pot participar, aquest aspecte moltes vegades no està gaire ben tractat. I és, primer, has de tenir capacitat jurídica, has de poder ser titular de drets i obligacions. I qui pot ser titular de drets i obligacions? Si ens agafem
el mateix a nivell intern, no? O sigui, o el que diu el conveni d'Àreus. El conveni d'Àreus diu clarament les persones físiques o jurídiques, no? Aquest és el criteri del dret espanyol també, o sigui, una associació, una fundació, has de tenir personalitat jurídica, o una persona física, qualsevol dels que estem aquí, tenim capacitat per ser titulars de drets, no? I per tant també del dret de participació. Ara bé, molts conflictes ambientals són duts a terme per grups, però que no es constitueixen en una associació. Plataformes, l'Aigua és Vida, la plataforma L'Aigua és Vida, no? Coordinadores contra el Quart Cinturó, per exemple, i que no s'arriben a constituir en una associació. Poden participar? En principi no. El conveni d'Àreus els esmenta, però diu, així com les persones físiques o jurídiques sí que poden tenir, sí que tenen capacitat per, jurídica per participar, els grups sense personalitat jurídica diu en aquells casos que ho admetin els estats. Què diu l'estat espanyol? Doncs l'estat espanyol els obvia bastant. En aquest sentit, és clarament excepcional que un grup sense personalitat jurídica pugui tenir capacitat jurídica, pugui ser titular de drets i obligacions. Aquí us cito alguns de la llei de procediment administratiu. Els grups d'afectats, però els grups d'afectats, aquí està pensat per afectats individualment, el cas d'una contaminació d'un riu, d'un aqüífer, els afectats serien doncs, els centenars o milers de persones que han patit intoxicacions, no? Doncs allà podria personar-se com a, el grup d'afectats com a tal, en representació de tots els afectats, una persona en representació de tots els afectats, és el que s'anomena class actions, no? Que venen del dret nord-americà, però aquí no tindríem, no hi ha un reconeixement del grup d'afectats per defensar el medi ambient. Entitats i unions, doncs aquí es reconeix les comunitats de propietaris, comitès d'empresa, no tenen personalitat jurídica, però la normativa els hi reconeix la capacitat per ser part, però no hi ha cap llei que reconegui la capacitat per ser part d'entitats o unions en defensa del medi ambient, que no s'hagin articulat com a associació o com a fundació. Ara bé, això planteja un problema. O sigui, planteja un problema perquè, per altra banda, la normativa que s'ha fet abans esment de transparència, precisament perquè les administracions siguin transparents, han de transparentar amb qui es relacionen, no? I per un motiu de transparència és tan important o més important transparentar que es reuneixen amb grups sense personalitat jurídica. D'aquí que hi ha un registre de grups de pressió, de lobbies, tant a nivell de la Unió Europea, en aquest acord, com per exemple a nivell de la normativa catalana. Llavors aquí hi ha realment, o sigui, un grup, una plataforma sense personalitat jurídica es pot registrar com a lobby en el registre de la Unió Europea, es pot registrar com a grup de pressió en el registre que porta el Departament de Justícia de la Unió Europea, però en canvi es planteja la paradoxa de que la normativa de transparència li permet tenir relacions amb l'administració, però la normativa de procediment administratiu i la normativa civil no li reconeix capacitat jurídica. És un absurd. És un absurd. D'aquí que, com hi ha un problema interpretatiu, és molt important tirar d'aquests principis que us he dit abans de fer efectiva la participació. Per tant, al meu entendre, l'administració, quan es persona un grup sense personalitat jurídica, abans n'he posat alguns, però n'hi hauria molts més, si està inscrit en el registre de grups de pressió, jo crec que negar-li la capacitat jurídica per ser part, vaja, jo des d'un punt de vista jurídic ho veig bastant difícil. Bé, passem ja, partim de la base de que ara ja estem parlant d'algú que té capacitat jurídica, qualsevol dels que estem aquí, com a persones físiques, una associació, una fundació o un grup que en tot cas estigui inscrit en el registre de lobbies. Aquí és molt important i el conveni d'Àreus i la normativa europea diferencia si el públic i el públic interessat.
El públic és qualsevol persona física o jurídica, per tant, qualsevol dels que estem aquí seríem públic, i també els grups en els casos que l'Estat ho reconegui. El públic només té alguns drets de participació, no tots. Ja veurem aquí, per exemple, de participar en el tràmit d'informació pública, el de presentar denúncies, no? Però, en canvi, qui té tots els drets de participació seria el públic interessat, l'interessat en termes de la normativa espanyola. Aquests serien els que tenen tots els drets de participació, per exemple, de participar en el tràmit d'audiència, etc. Aquí ara veuríeu qui pot ser interessat o públic interessat. Bàsicament aquests serien els 5 supòsits. O bé que tu alegues que tens un dret o un interès legítim individual, després ho veuríem, o sigui, una pedrera que està funcionant i t'està provocant esquerdes al teu edifici, t'està afectant el dret a la propietat. Per tant, sens dubte, t'està afectant un dret. O una indústria que està contaminant per partícules i t'està destruint o perjudicant la teva finca, no? Pel dipòsit a la teulada de partícules, cendres o etcètera, t'està causant un perjudici també al teu dret a la propietat, o fins i tot si inhales aquestes partícules i et causa lesions, una vulneració d'un dret a la integritat física, no? O si et molesta simplement, doncs també t'està afectant un interès legítim individual, a tu hi està. Jo em centraré aquí en quan precisament el que tu vols és participar, no per defensar la teva salut o per defensar la teva propietat, sinó per defensar el medi ambient, la bona qualitat de l'aire, no? La bona qualitat dels rius, i per tant aquí ens trobaríem amb la que preveu d'alguna manera el conveni d'Aarhus, la normativa també de l'europea i la normativa espanyola d'interessos legítims col·lectius ambientals. Qui pot ser titular d'un interès legítim col·lectiu? Aquí seria supòsits d'interessat, perquè tu alegues davant de l'administració que tens una situació jurídica, subjectiva, tens un dret, un interès legítim teu. En aquest cas, respecte al medi ambient, tens un interès legítim col·lectiu al medi ambient. Després veuríem qui. Jo ja us he posat aquí una primera pista. La jurisprudència diu que només les ONGs, no la ciutadania individualment. Sobre això entrarem després. Però també pot ser interessat, no al·legant un dret o un interès legítim que tens, sinó simplement per defensar l'interès públic, simplement per defensar que s'apliqui la normativa. L'instrument principal és l'acció popular. Quan en alguna llei hi ha l'acció popular o l'acció pública, urbanisme, residus, aigües, vol dir que qualsevol de nosaltres pot participar i no ha d'al·legar cap dret ni cap interès legítim. L'administració no pot exigir, escolta, per si interessat quin dret, t'està afectant la propietat, t'està afectant la salut, tens un interès legítim col·lectiu al medi ambient? No, és que si hi ha l'acció popular no has d'acreditar cap dret ni interès. Per això una mica semblant a allò de l'accés a la informació ambiental, podríem dir que hi ha una mena d'acció popular en matèria d'accés a la informació ambiental. O bé, quan hi ha una habilitació legal, que vol dir quan hi ha una llei que habilita a determinades entitats que compleixen determinats requisits per poder participar, sense haver d'acreditar cap dret ni cap interès. Sobre això entrarem després, o sigui... I després el Ministeri Fiscal, que està prevista la seva participació en temes de quan està a punt de causar-se un dany ambiental o s'ha causat un dany ambiental. Bé, entrem ara a veure els supòsits que hem vist abans per poder ser interessat. Hem parlat primer de l'interès legítim col·lectiu ambiental. Què diu el conveni d'Aarhus? El conveni d'Aarhus diu que tant les persones físiques, les persones jurídiques, com els grups, si els estats així ho contemplen, poden ser titulars d'interessos legítims col·lectius ambientals segons el que digui el dret intern. Què diu el dret intern? Doncs si ens tenim en compte, ara després veurem el dret intern, què és el que diu, però en tot cas el que sí que és important és que el conveni d'Aarhus diu, bueno, amb independència del que digui el dret intern, els estats tenen uns límits, no són lliures per dir qui és titular d'un interès legítim col·lectiu al medi ambient. Com a mínim, les ONGs, les associacions, fundacions i grups
per la defensa del medi ambient, els estats els han de reconèixer que són titulars d'un interès legítim col·lectiu al medi ambient. I després també estableix uns requisits al dret intern de com interpretar qui és interessat o no. Però primera dada important és que realment les ONGs, en principi, segons el conveni d'Aarhus, doncs tenen aquest interès legítim col·lectiu al medi ambient. En aquest sentit, doncs, el dret europeu ho reprodueix. Aquí teniu dues sentències, una d'elles que us he comentat abans, és el cas danès, on només s'exigia uns requisits al dret danès d'un nombre determinat de socis que només complien dues associacions ecologistes a tota Dinamarca. I va dir, això és contrari al conveni d'Aarhus, perquè està realment és una interpretació molt restrictiva i deixa i exclou els grups ecologistes locals o no tan grans. O aquesta altra sentència que es carrega en la normativa alemana, citant el conveni d'Aarhus i evidentment el dret europeu, dient la normativa alemana que només permetia ser interessat si al·legaves un dret individual. I diu, home, no, això és contrari al conveni d'Aarhus, és contrari al dret europeu i, per tant, també una associació ambiental ha de poder ser interessada i poder participar. Ara bé, en el cas de les persones físiques, el dret europeu no ha anat així tan clarament i no hi ha cap sentència que admeti clarament que qualsevol dels que estem aquí té un interès legítim col·lectiu al medi ambient i pot ser interessat en base a aquest interès legítim col·lectiu al medi ambient. Per tant, després de la sessió d'avui, si voleu participar en un procediment administratiu, si al·legueu que voleu participar en base a que teniu un interès legítim col·lectiu al medi ambient, el més probable és que us diguin que no. No. O sigui, i la jurisprudència espanyola en aquest sentit ha seguit la mateixa línia. La qual cosa és un contrasentit, perquè si agafem el conveni d'Aarhus o l'article 45 de la Constitució espanyola, diu tothom té dret a un medi ambient. Per tant, sembla que tothom vol dir tothom. No? Però això ha estat interpretat molt restrictivament pel Tribunal Constitucional, pel Tribunal Suprem, i aquí hi ha un punt de confluència també amb el dret europeu. Qui és tothom? Doncs les ONGs. Que defensen el medi ambient. I les persones físiques, com queden excloses, llavors el que s'ha produït és que la jurisprudència ha fet una interpretació molt àmplia de les persones físiques per poder participar al·legant un interès individual, un dret o un interès individual. En aquest cas és un cas interessant, també a Alemanya, on un veí que estava patint les molèsties, estava per la contaminació atmosfèrica, va voler participar, va demanar a l'administració que aprovés un pla precisament de millora de la qualitat de l'aire prevista a la directiva, no es va aprovar aquest pla i va acabar anant als tribunals. No? I se li va dir que realment, clar, ell era una persona física, no podia estar interessada per defensar el medi ambient, no era titular d'un interès legítim col·lectiu al medi ambient, i aquí el Tribunal de Justícia li va dir que sí, però no en base a un interès legítim col·lectiu al medi ambient, sinó en base precisament al seu interès legítim individual. Estava en una zona dins del radi d'afectació per la contaminació atmosfèrica i, per tant, realment hi havia una certa presumpció de que se li estava afectant el seu interès individual. Més aviat a la salut pública, aquí a la salut. Molt ràpidament, què diu la normativa espanyola? Com us he dit abans, segueix bastant el que diu el dret europeu. Per tant, les ONGs són les úniques que serien titulars d'un interès legítim col·lectiu al medi ambient, però què han d'acreditar? És molt fàcil. Simplement ha d'acreditar que les seves finalitats són de protecció del medi ambient, que la resolució administrativa que s'adopti li pot comportar algun benefici o perjudici a les seves finalitats de protecció del medi ambient i ja està. És així de senzill. Per tant, la normativa espanyola podríem dir que s'adequa bastant al conveni d'Aarhus, al dret europeu i, com a conclusió, doncs,
qualsevol ONG ambiental, sempre i quan acrediti que la resolució que es pugui adoptar pot afectar les seves finalitats previstes als estatuts, ja està legitimada per participar com a interessada. Ara bé, és important, i això moltes vegades els hi dic als col·legues ambientòlegs o biòlegs, que l'escrit que es presenti a l'administració, hi ha dues coses molt importants. Primer, que no digui que és una denúncia. Si és una denúncia, ja l'ha pifiat. Una denúncia és un mer denunciant. Una denúncia simplement comuniques a l'administració un fet infractor i, per tant, estàs manifestant a l'administració que no vols ser interessat. Simplement denunciant. Per tant, no poseu mai la paraula denúncia. Això seria un consell molt important, a no ser que confieu terriblement en l'administració, que ho fa molt bé, i per tant no vulgueu participar. I després també és molt important que si presenteu algun escrit en els tràmits d'informació pública, per exemple, la normativa ja diu presentar escrits, delegacions, en el tràmit d'informació pública. El tràmit d'informació pública, com veureu, està destinat al públic i no al públic interessat, i la normativa diu que presentar un escrit d'al·legacions en el tràmit d'informació pública no comporta la condició d'interessat. Per tant, de vegades em trobo amb escrits molt ben fets des d'un punt de vista tècnic-científic, però que al final, en el sol·licito, no demanen que compareixen com a interessats, sinó simplement com a al·legants. Llavors, clar, si tu no manifestes que vols compareixer com a interessat, lògicament l'administració no et té en compte com a interessat. Aquí tindríeu diferents sentències del Tribunal Suprem, algunes que deixen molt clar que les ONGs ambientals són titulars d'un interès legítim col·lectiu al medi ambient, per tant, tenen la condició d'interessats, tenen tots els drets d'interessats, i amb les persones físiques una mica passa el mateix que us he dit abans. O sigui, anem a l'acció popular. Quan hi ha l'acció popular o l'acció pública és molt important, no és una exigència ni del conveni d'Aarhus ni del dret europeu. Aquí hi ha un principi de neutralitat del dret europeu, però és veritat que en surt molt potenciada del conveni d'Aarhus i del dret europeu. L'acció popular persegueix no la protecció de cap interès legítim col·lectiu al medi ambient, sinó que s'apliqui la legislació. Així, ja està. Per tant, no has d'acreditar, com hem dit abans, cap dret. Ara bé, sí que l'acció popular, i aquí teniu diverses sentències, que diuen que realment és un mecanisme de protecció també d'interessos col·lectius i entre ells el medi ambient. A través, no de la protecció d'una situació jurídica subjectiva, d'interès legítim, sinó de protecció de l'interès públic, d'aplicació del que diu la normativa. Aquí, de vegades, s'ha dit, l'acció popular, aquí quan s'ha plantejat, i és una reivindicació molt antiga, que hauria d'haver-hi una acció popular ambiental, i no està pendent de cada llei si la reconeix o no, perquè, per exemple, en matèria d'impacte ambiental no hi ha acció popular, en matèria d'emissions, autorització ambiental integrada, no hi ha acció popular. I, és que l'acció popular és un instrument d'extorsió en mans de la ciutadania. Aquest és un argument moltes vegades que hi ha. Tu et pots extorsionar algú perquè el demandaràs, en virtut de l'acció popular. No tens cap interès individual. Per tant, qui exerceix accions populars en defensa d'interessos col·lectius ambientals si no és perquè vol treure un profit personal? Aquesta és una visió liberal, podríem dir neoliberal, que està, i tinc col·legues, que estan defensant que la participació i especialment l'accés a la justícia s'hauria de restringir només per protegir drets individuals. I per tant, mala persona és aquella que s'interessa per interessos col·lectius. I aquí podríem parlar no només del medi ambient, sinó temes de refugiats, interessos generals dels consumidors, etc. És tornar a una societat liberal de fa dos segles enrere. Ara bé, aquí certament la jurisprudència el que realment ha fet és més aviat fer una interpretació molt restrictiva de quan s'està fent un exercici abusiu de l'acció popular. Quan es fa un exercici abusiu de l'acció popular? Doncs quan tu no estàs perseguint la legalitat, sinó un interès, el que sigui, però això no és suficient, sinó que, a més,
tu no planteges cap vulneració de la normativa. Però tu, quan estàs perseguint un interès individual, és igual, contra el veí del costat perquè m'ha fet una obra que m'està privant de llums, i presento un escrit a l'Ajuntament perquè aquesta obra és il·legal. Tu estàs perseguint un interès individual, no l'aplicació de la legalitat, no? Però si tu planteges que el que vols és que s'apliqui la legalitat, aquí no hi ha cap exercici abusiu. Bé, això m'ho saltaria, això també. L'altre supòsit de poder ser interessat seria, com hem vist abans, quan hi ha una llei que habilita determinades entitats per ser interessada, no? Per exemple, els sindicats més representatius en temes laborals. Aquí tenim la llei 27/2006, que abans s'ha comentat, espanyola, per adaptar-se al conveni d'Aarhus, que va articular una mena, va establir una acció popular ambiental, i tothom saltàvem d'alegria quan ho va dir, no? Per fi una acció popular ambiental, no? I és mentida. Això és com es fan les lleis, no? Moltes vegades en els juristes, doncs, simplement es pensa que per saber escriure ja es poden redactar lleis, no? Però és clar, una llei s'inserta en un ordenament jurídic i has de tenir present certes categories, no? I aquí es va qualificar això com acció popular ambiental quan no ho és, no? I això ho ha reconegut, el Tribunal Suprem, clarament. I què és aquesta mena d'acció popular ambiental? És un sistema d'habilitació legal. La llei habilita determinades entitats, en aquest cas que persegueixen la protecció del medi ambient, que treballen activament per la protecció del medi ambient i que tenen 2 anys d'antiguitat i que estan dins de l'àmbit territorial afectat. Aquí hi ha sentències del Tribunal Suprem, alguna sentència del Tribunal Suprem, que el que ha fet és denegar la condició d'interessada a una associació perquè no tenia 2 anys. Dius, home, això no estarà interessada per habilitació legal perquè no compleix aquest requisit, però si t'acredita que realment té un interès legítim col·lectiu al medi ambient, la resolució que pot adoptar pot perjudicar les seves finalitats de protecció del medi ambient, i tant que està interessada. I aquí hi hauria diferents sentències, aquí us poso algunes, però hi hauria de més recents. Hi ha una molt maca de l'any passat, en un cas d'uns vessaments d'aigües contaminades al mar territorial, on el Tribunal Suprem reconeix la condició interessada de la Fundació Oceana, una ONG, per ser interessada en un procediment sancionador, on el Ministeri li havia negat la condició d'interessada. I aquí diu, no, evidentment, també, clar que és interessada, tant per un interès legítim col·lectiu, perquè havia acreditat que la possible resolució que s'adoptaria sancionadora li comportava un perjudici o un avantatge, si se'n sancionava els 2 vaixells que havien abocat il·legalment al mar territorial la contaminació, doncs li comportava un benefici des del punt de vista de les seves finalitats de protecció del medi ambient. Si no se sancionava, també un perjudici a les seves finalitats de protecció del medi ambient. Per tant, estava legitimada per ser interessada en el procediment administratiu sancionador amb els mateixos drets que el presumpte infractor, exactament igual, amb les mateixes condicions de participació, per interès legítim col·lectiu, però a més, com ja tenia 2 anys d'antiguitat, també per habilitació legal. Tràmits participatius, aquí hi hauria 2 bàsicament: la informació pública destinada, doncs, a tothom, i l'audiència als interessats. No em dóna temps ara a entrar-hi, jo crec que ho deixo aquí assenyalat. Simplement, aquí hi hauria diferents aspectes a valorar per cadascun d'aquests tràmits. De vegades hi ha altres modalitats participatives, com la informació veïnal pels veïns immediats, per exemple, sobretot en matèria de prevenció i control ambiental. Quins són els requisits o els drets de participació? Si agafem el conveni d'Aarhus, és molt important, perquè diu, bueno, quan és més efectiva la participació, tant del públic com del públic interessat, en un moment inicial o al final? Doncs diu, home, al final, ai, al principi. Per tant, els tràmits participatius, diu, han de ser al principi del procediment, quan encara totes les opcions són obertes. Els tràmits participatius en una fase final del procediment bàsicament serveixen per beneir la decisió que ja està adoptada, i és molt difícil canviar el projecte.
i és que així ho diu el conveni internacional, a l'inici del procediment, és a dir, quan encara estan obertes totes les possibilitats per canviar el projecte. Fins i tot preveu doncs, que es pugui fer tràmits participatius abans de presentar, per exemple, la sol·licitud d'autorització de l'activitat entre el promotor i el públic. El que us deia abans, també terminis, quan, si en vacances o no, doncs aquí hi hauria moltes resolucions del Comitè del Compliment del Conveni d'Aarhus, molt interessants, que interpreten el conveni i que si entreu a la pàgina web del Conveni d'Aarhus hi ha una publicació que recull totes les resolucions i a cada article l'interpreta. Diu, ah, doncs si es fa el tràmit en vacances, no. Si són tants dies, tampoc, en funció de tal cas. Per tant, pautes interpretatives molt, molt rellevants. Aquí us poso tres casos. El primer que us he dit en període de vacances. Aquesta seria la resolució del Comitè de Compliment. Resolucions del Comitè de Compliment que moltes vegades són utilitzades pel Tribunal de Justícia o pels tribunals estatals. Aquest segon cas és d'una refineria a Extremadura, on es diu que 30 dies és insuficient. Canviar la gent a consultar l'expedient a 200 quilòmetres és contrari al conveni d'Aarhus, no? I que s'ha de donar un bon tracte al públic. Aquí, més que res, que l'alcalde havia insultat els mitjans de comunicació a aquelles persones que volien presentar al·legacions. No? I aquí tenim un cas de Catalunya que es va fer el tràmit d'informació pública. Hi ha algun altre cas sobre aquesta qüestió que fa referència a quan l'anunci del tràmit d'informació pública no reflecteix exactament l'activitat per la qual s'ha demanat l'autorització. En aquest cas, el projecte, l'estudi d'impacte ambiental era per substituir un terç del combustible d'una planta de producció de ciment amb residus i, en canvi, l'anunci del tràmit d'informació pública no deia aquesta activitat, sinó que deia una altra, de producció de ciment, de tal manera que només va participar una persona jurídica, que era una empresa competidora de Madrid, però cap de les persones, havent-hi una plataforma contra la incineració de residus en aquesta planta des de feia molts anys. Bé, aquí es va dir que això vulnerava el conveni d'Aarhus. No? Per tant, aquí el gran repte és realment prendre seriosament, jo crec, a nivell normatiu, a nivell d'aplicació, que la participació ha de servir per alguna cosa. Si no, doncs realment les conseqüències és tenir un mer tràmit. Si veiem que és un mer tràmit, si veiem que és una via de col·laboració de la ciutadania en l'administració per prendre millors decisions i que, per tant, doncs, pot ser efectiva, doncs aquí poden canviar coses. I ja per acabar, com es deia abans, jo crec que és el mateix que la visió de l'accés a la informació. Què passa quan els drets de participació que tenim, el tràmit d'informació pública no es fa, es fa per període de vacances, no es fa el tràmit d'audiència, etc. Tràmits participatius no es compleixen. Quins són els efectes jurídics que comporta? Doncs aquí realment és molt complexa. I per tant, ja els tribunals són... Aquí no hi ha una posició comuna. De vegades es diu que si no s'ha fet, per exemple, el tràmit d'informació pública, això és una vulneració molt greu de l'ordenament jurídic i que, per tant, comporta el que diem nosaltres la nul·litat del procediment i per tant, s'ha d'anul·lar. Per tant, un tràmit a aprovar una autorització ambiental, per exemple, sense haver fet el tràmit d'informació pública, trobaríem sentències que declararien la nul·litat de l'autorització simplement per no haver fet aquest tràmit. Altres podrien dir, home, doncs no és suficient, cal que al·leguis indefensió, i si no al·legues indefensió, doncs potser no és suficient per anul·lar-la. No? De vegades també hi ha un principi d'economia procedental, quan vas a nivell i al·legues un vici de procediment o de participació i el tribunal diu, bueno, a mi m'ha passat com a advocat personalment, ja fa anys, i reconeix que el tràmit d'informació pública s'hagués hagut de fer, però com l'administració segurament hagués acabat decidint el mateix, per un principi d'economia procedental acabem examinant si compleix amb la normativa material o no. Això és un frau total i un atac directe al que hem vist abans, doncs, al conveni d'Aarhus, a la Constitució, a l'Estatut d'Autonomia, perquè llavors de què serveixen els tràmits participatius si després
els vols garantir davant dels tribunals i et diu, bueno, és igual, tu. Segurament l'administració hauria decidit el mateix, no? Els recursos administratius de poc serveixen, una mica s'ha dit abans, no? O sigui, és difícil, si no introdueixes mecanismes que puguin garantir l'objectivitat, doncs, de la resolució dels recursos administratius a través d'informes, no?, d'organismes que poden funcionar amb una certa objectivitat o independència, és difícil que obtinguis per la via d'un recurs administratiu una anul·lació d'una decisió de la mateixa administració per haver-se saltat tràmits participatius. La revisió d'ofici per nul·litat és el que us he comentat abans. El defensor del poble europeu i dels estats membres, aquí també seria una via, no?, de garantir el defensor del poble, perquè és una mala administració, una mala de les institucions europees, en el cas del defensor del poble europeu i dels estats membres, doncs el defensor del poble, el síndic, els síndics municipals. El comitè de compliment del conveni d'Aarhus, jo crec que aquí us animaria a presentar comunicacions al comitè de compliment del conveni d'Aarhus, entreu a la pàgina web, i allà s'explica molt bé qui pot presentar una comunicació, qualsevol persona que hagi considerat que se li han vulnerat els drets d'accés a la informació, participació, pot presentar una comunicació, no cal acreditar cap interès, hi ha una guia de com fer-la. El problema és que són dos, eh? Un primer era que abans la durada era bàsicament un any i ara ja, no? Doncs, va per llarg, eh? O sigui, 2-3 anys. Eh? I el segon problema és els efectes jurídics que té aquesta resolució, eh? Que en principi no és una sentència que tingui uns efectes condemnatoris, és merament declaratori, l'Estat ha vulnerat el conveni d'Aarhus. Però bueno, sí que realment comporta, bueno, que l'Estat, doncs, hagi d'acreditar després, davant de la reunió de les parts, que compleix amb el conveni d'Aarhus. Eh? Per tant, aquí la crítica seria que realment és dilatori, però és una eina de pressió més. Eh? Els jutjats i tribunals no serveixen per res, pel que hem vist abans, no?, del dret d'accés a la informació, doncs, pel tema d'accés a la informació hi ha casos on jo havia mirat que entre quan s'havia demanat la informació hi havia hagut la sentència del Tribunal Suprem que posava fi i era ferma, havien passat 10 anys, per tant, no serveix de res. I amb els tràmits participatius, igualment. O sigui, d'aquests serveis que t'estimin un tràmit participatiu, al cap de 10 anys, no? O sigui, l'activitat ja porta anys funcionant i realment és molt difícil tirar enrere. I per tant, la necessitat també, jo crec que aquí hi ha un camp a recórrer, igual que en matèria d'accés a la informació, en matèria de participació pública, jo no conec cap organisme independent que funcioni per garantir la participació, però jo crec que seria desitjable, no? I en aquest sentit, en accés a la informació ambiental, el que s'ha vist és que és una eina bàsica, si no hi ha una resposta, una tutela, una garantia ràpida, no et serveix de res. No? Bé, això serien algunes reflexions. Deixem, no?, ara aquest quart d'hora que queda per preguntes que tingueu. Perdona, bueno, bona tarda, encara havia parlat. El que havies comentat abans respecte a lo de ser, a l'hora de presentar en un període, per exemple, al·legacions i declarar-te part interessada o no, pregunto, això pot suposar que després, si ets part interessada, puguis, dirien, continuar actuant, em refereixo, per exemple, presentar informacions o coses que creguis, o demanar coses que creguis interessants passat aquest període d'al·legacions? Sí, esclar, o sigui, aquí el... O sigui, aquests són aspectes que ni el conveni d'Aarhus ni el dret europeu, però bueno, una mica el que sí que estableixen és que si tu ets interessat, en qualsevol moment, malgrat hagi passat el tràmit d'informació pública, no?, tu pots presentar al·legacions, pots saber l'estat de tramitació de l'expedient, pots demanar la informació perquè això te'n fa. O sigui, abans sí que era important ser interessat per tenir accés a la informació d'un expedient fora del tràmit d'informació pública, però ara,
com la normativa d'accés a la informació ambiental és l'accés a la informació ambiental tant en procediments acabats com en procediments en tràmit, des del punt de vista de tenir la informació és igual, però des del punt de vista de presentar al·legacions, doncs tant et fa que hagi passat el tràmit d'informació pública, sempre i quan sigui abans de el que seria de la proposta de resolució, no? Aprofitant que tenim un expert en participació, vull comentar un tema que a mi em preocupa i no sé com ho veu, i és el tema de que sí que és cert que en termes generals s'està intentant potenciar la participació a nivell de la normativa, s'ha millorat molt. També estic pensant en la nova llei 39/2015, en el procediment d'elaboració de normes s'incorpora un nou tràmit de consulta, per tant estem veient millores. Però a mi hi ha un tema que em preocupa i és... Moltes vegades es participa quan veus una activitat que es muntarà a prop o en una zona, es vol ubicar una nova activitat. I a mi aquest tema em preocupa perquè, clar, ara hi ha moltes que ja no van per autorització ni per llicència, sinó que van per comunicació o declaració responsable. I jo penso que aquí hem perdut molt des de la perspectiva de participació perquè això tampoc s'ha compensat amb una participació posterior en procediments d'inspecció o control. Alguna comunitat autònoma, crec que és Balear, s'incorpora alguna cosa i no sé, és un tema que no sé això com ho podem pal·liar, perquè cada vegada hi ha més activitats que no requereixen autorització o llicència i aquí no hi ha participació de cap tipus. Clar, clar. O sigui, de fet, abans ja, en virtut d'aquestes mesures de simplificació administrativa, on s'ha passat moltes activitats, no? com diu perfectament la Lucía, de quedar sotmeses a autorització a comunicació prèvia, per tant, simplement comunicant que tu vols fer aquesta activitat, l'endemà ja pots començar. Els tràmits de participació d'informació pública, d'informació veïnal, no? Per exemple, per obrir un bar, eh? O sigui, ja no estem pensant, no? O sigui, però que un bar és bueno, el primer ingrés a presó per contaminació acústica va ser el titular d'un bar a l'Eixample de Barcelona, eh? O sigui, per tant, no estem pensant de qualsevol cosa, abans un bar simplement bueno, havia de demanar una llicència, prèviament hi havia un tràmit d'informació pública, d'informació veïnal als veïns immediats, t'ho havien de notificar, no? Podies presentar al·legacions, no? El tràmit d'audiència, hi havia tres tràmits de participació. Clar, en el moment que un bar ara doncs, pot obrir simplement presentant una comunicació, què ha passat amb aquests tràmits de participació? Han desaparegut? L'única excepció seria si està subjecte a avaluació ambiental. Sí, esclar. Sí, sí, sí. Si tindries encara que no tingui autorització i que vagi per la gent de comunicació, tindries... Però un bar normal, eh? O sigui, un bar no. No? Que és els casos... Sí, sí. No, jo ho dic bars perquè quan havia estat a l'Ajuntament de Barcelona molts dels contenciosos havien estat per bars, per gimnasos, per, no? que la gent l'emprenya molt, eh? O sigui, tu tens un bar allà, no? I et va molestar en persona i no pots dormir. Aquests són els casos realment, semblen casos poc importants, no? Però si et toca et maleeix, no? Bueno, hi ha un catedràtic de dret administratiu que va començar a publicar, no, per sobre contaminació acústica en el moment que se li va situar un bar a sota casa seva. Eh? I a part es va convertir en un especialista sobre contaminació acústica i drets humans. No? I després va haver-hi el cas López Ostra, eh? Que del Tribunal Europeu de Drets Humans condemnant l'estat espanyol per vulneració en un cas de contaminació acústica del dret a la inviolabilitat de la llar. Eh? O sigui, llavors, esclar, aquests casos, els tràmits d'informació pública queden totalment difuminats. Aquí és una llàstima perquè jo crec que la clau, la llei 26/2010, no? Hi ha un article, l'article 34.2, que diu les mesures de simplificació administrativa mai, mai, mai poden comportar una pèrdua de drets de la ciutadania i, per tant, no haurien de poder comportar cap pèrdua de drets de participació. No? Bueno, és un criteri interpretatiu important, el problema és que s'ha quedat només com a criteri interpretatiu i no s'han articulat mecanismes de participació previs a la comunicació. El conveni d'Aros en diu un, que és el que abans us he esmentat ràpidament, participació prèvia a presentar la sol·licitud, en aquest cas a presentar la comunicació. No? I aquí teníem exemples. Antigament l'ordenança de Pagès i Xorba, per exemple, de l'Ajuntament de Barcelona en matèria d'antenes de telefonia mòbil, preveia que l'operadora
abans d'instal·lar l'estació base de telefonia mòbil, havia de comunicar en els ocupants de l'immoble que volia posar aquesta estació base de telefonia mòbil. Havia de lliurar-li el projecte. Els ocupants havien de poder consultar el projecte, podien presentar al·legacions, i en la sol·licitud que havia de presentar, doncs, havia d'adjuntar, acreditar tot això. L'ordenança metropolitana d'edificació ja ho contempla. O sigui, a més, jo a casa meva ho he viscut. O sigui, amb una farmàcia que tenim en el local, que té el local del costat, i va obrir una porta per comunicar els dos edificis, això és una obra major, i l'ordenança metropolitana d'edificació en aquests casos diu que abans de presentar, esclar, aquí sol·licitud, però una mica l'articulació seria la mateixa, ha de comunicar als ocupants què vol fer aquesta obra. Per tant, en una reunió de comunitat de propietaris va venir el titular de la farmàcia amb el seu arquitecte a ensenyar-nos el plànol. Li vam dir, escolta, molt bé, ens deixes el plànol, nosaltres ho consultem amb un altre arquitecte, que ja ens hem liat en dos pleits contra el promotor per mala construcció de l'obra, per tant, patim que si ens fem una obertura aquí vés a saber què pot passar. El nostre arquitecte s'ho va mirar, va fer alguns esments, i per tant, per l'administració li va molt bé això, perquè el projecte que es presenta ja és un projecte participat. Alleugereix molt la tramitació posterior. Jo crec que aquí, en temes de comunicació, el que s'hauria d'articular mecanismes previs de participació, no? del públic, on l'administració en principi ja no hi entra. O sigui, per mi el que és important és això, que no s'ha fet ús d'aquesta clàusula de la llei 26/2010. Hi ha hagut una pèrdua dels drets de participació contrària al que diu la llei. És la sentència aquesta que us he dit del Tribunal Suprem de l'any passat, si a algú li interessa li puc facilitar, perquè hi ha com una certa pràctica o de negar la condició d'interessat quan el que estàs demanant és que se sancioni quan s'ha comès una infracció ambiental. Negar, o es considera que en un procediment administratiu sancionador només pot haver-hi un interessat, que és el presumpte infractor. Aquesta sentència del Tribunal Suprem que us he dit d'aquests vaixells que van fer uns vessaments al mar territorial és molt clar. Diu, aquí s'ha de posar punt i final a la visió tradicional que nega la participació de tercers interessats, en aquest cas per defensar el medi ambient, en un procediment administratiu sancionador. Un procediment administratiu sancionador és un procediment administratiu. I evidentment que hi ha un interès en sancionar. Igual que hi ha un interès, hi ha una altra sentència del Tribunal Suprem en relació a un indult que es va donar al president del Club de Futbol de les Canàries per unes construccions il·legals en un espai natural, va ser condemnat a més de 2 anys, ingrés a presó, el govern el va indultar. Us recomano una pàgina web molt interessant que és l'Indultòmetro. No sé si la coneixeu. És una fundació que es va crear, que es va dedicar a buidar el BOE. La informació la tenim. I teniu allà una anàlisi de tots els indults que ha anat atorgant el Consell de Ministres i després està classificat per quins delictes s'indulten més, si s'indulten més els homes i les dones, etc. Tot un seguit de paràmetres. Els delictes contra el medi ambient són els que més s'indulten. En aquest cas és un exemple. Aquí què es va plantejar? Es va indultar el president del Club de Futbol de les Canàries i li va rebaixar la pena 2 anys, perquè així no havia d'ingressar a presó. Doncs aquest indult del Consell de Ministres va ser recorregut davant del Tribunal Suprem per Ecologistes en Acció. I què li van al·legar? Home, quin interès té en que es perdoni la pena? O sigui, això és un tema que ni li va ni li ve a l'agrupació, a aquest grup ecologista. Doncs no, aquí el Tribunal Suprem va dir, home, i tant, si té un interès en què se sancionin les infraccions, en aquest cas penals, també té un interès en el perdó i li reconeix la condició d'interessat i anul·la l'indult. Per tant, el tema sancionador és molt important perquè hi ha una pràctica que ve de molt temps enrere, tu ets interessat, tens un interès legítim col·lectiu al medi ambient, grup,
ecologista, però no en un procediment administratiu sancionador perquè no tens cap mena d'interès en que se sancioni l'empresa o el presumpte infractor, la qual cosa lliga amb les sancions com un instrument molt important. En totes les directives, la d'emissions, d'avaluació d'impacte ambiental, d'aigües, es diu que la normativa de transposició ha de contenir sancions penals i administratives i que han de ser efectives, dissuasòries i proporcionades. Doncs, efectivament, no seran dissuasòries si realment no es permet una àmplia legitimació o no es permet la legitimació de la ciutadania per exigir que s'imposin aquestes sancions. Bé, doncs no sé si no hi ha cap més pregunta. Sí. Que és curiós, en aquest cas qui va ser el promotor a nivell del Parlament va ser el Partit Popular. Sí, sí. El tema animalista és... Però bueno, és... Que no és que... No, però bueno, que no és allò un tema ambiental estrictament, però sí que és interessant perquè va ser una modificació de la llei de protecció dels animals, si no recordo malament, de l'any 94 o 98, no ho sé ara, antigament, posterior, bueno. Bueno, per introduir la condició d'interessades de les associacions de protecció dels animals en els procedents sancionadors. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs res, ho deixem aquí i per la propera sessió.